per fer fora a partits espanyols de les alcaldies. Aquí es veu perfectament qui prioritza una cosa o l'altra. Ja, sí, no, no, està clar. Sí, està claríssim. Sí, mentrestant això, mentrestant la direcció d'Esquerra Republicana prefereix pactar amb el PSOE, investir el PSOE, Ens ho Pedro han deixat Sánchez. clar diverses vegades, això, vull Sí, dir. És prefereixen que ja no pactar amb són Espanya que paraules, fer la són independència. fets. Perquè, a més, ells m'he notat moltes vegades que segueixen amb les seves paraules i que nosaltres fem, farem. Però que no veieu que porteu anys fent això, això i això, que és... Vull dir, la gent, el problema és que ja no són les paraules, perquè és que són els fets, és que ho estem veient, ja no... Totalment. Vull dir, ens enganyareu una vegada, però dues no. No ho Sí. sé, és que... Bé, tornem enrere una miqueta per reiniciar el tema Puigdemont, a veure què diem. No, evidentment. Per Perfecte. què? Perquè, doncs, al final un se n'atipa, no?, que se n'enriguin d'ell, i Això. jo el vaig seguir a tot arreu, vaig confiar en ell, el vaig votar, vaig recórrer Europa, no?, per donar-li suport, però al final t'adones, doncs, que aquí tots aquests dirigents s'han limitat a defensar la seva posició de poder dins dels partits i la seva nòmina i el seu càrrec polític, i que han abandonat completament els drets i interessos dels ciutadans de Catalunya. Vostè diu, i m'ho està repetint ara, que declararan unilateralment la independència i la defensaran fins a expulsar definitivament l'estat espanyol de Catalunya. Com ho faran? Com es fa Bé, això? jo crec que quan al Parlament de Catalunya hi ha una majoria de partits polítics que al programa duen la declaració unilateral d'independència, estàs legitimat realment a proclamar-la perquè tens l'aval del poble i, evidentment, no hi ha cap altra fórmula de que Catalunya sigui independent que no sigui la via unilateral. Els darrers 400 anys d'ocupacions han demostrat que la sortida de Catalunya no serà amistosa i que qualsevol diàleg o consens que s'intenti cercar serà simplement, doncs, un miratge efímer i a curt termini que no tindrà cap mena de resultat, no? Per tant, l'única via possible és la via unilateral. Sí, però com es fa? Li torno a dir. És a dir, l'any 2017 ja es va fer, es va proclamar la DUI, tots sabem les conseqüències que va tenir. Com ho faria vostè? Com prendria control del territori? Com evitaria l'aplicació del 155? Bé, jo crec que abans de la declaració d'independència, evidentment, hi ha d'haver una preparació prèvia, hi ha d'haver, doncs, tota una cerca de recolzaments internacionals, hi ha d'haver mobilització ciutadana, però sobretot el que cal és determinació política i compromís d'arribar fins al final, no? Molta gent diuen és que no volem assumir cap risc per proclamar la independència. No hi ha cap procés d'independència en el qual no s'hagin assumit certs riscos, no? I, de fet, jo crec que la clau és valorar no només el risc que comportaria una declaració unilateral d'independència, que evidentment hi és, sinó el risc que ens comporta no fer aquesta declaració d'independència. És a dir, no és arriscat formar part d'un estat que vulnera sistemàticament la seva pròpia llei d'estrangeria i que, per tant, ens omple els carrers de delinqüents i de fonamentalistes. No és arriscat de formar part d'un estat que, en comptes de fer servir els cossos policials contra els delinqüents, contra els traficants, contra els assassins, doncs el fa servir contra la població civil que vota en referèndums. Jo crec que, un cop analitzada la situació, és molt més traumàtic i arriscat no fer la declaració d'independència que no pas Però fer-la. és mentida, no?, que les forces de seguretat no vagin contra els delinqüents, aquestes persones que vostè descriu. Això no és veritat. Bé, Les presons no estan plenes, no? jo crec que els cossos policials espanyols, en aquest cas, s'han dedicat més a reprimir els catalans que no pas, doncs, a vetllar per la seguretat ciutadana. No estic parlant, evidentment, dels cossos policials catalans, que han treballat i molt, i, de fet, doncs, no compten ni amb el suport ni amb el recolzament de les institucions. En aquests moments estan abandonats de la mà de Déu, completament fiscalitzats, completament coaccionats per aquest govern, i jo crec que ha de canviar molt clarament, s'ha de reformular, diguéssim, la relació que hi ha entre l'administració i la policia catalana. Val, dos temes. Un, que no vull que se'ns passi, el tema de com procedeixes amb el tema de la DUI. Per mi és molt interessant. Sí, Part val, de... declarar la Si DUI, això, però comencem com? pel Puigdemont. Comencem pel Puigdemont, que és interessant veure com la Sílvia, com molts de nosaltres, inclús jo, érem molts seguidors de president Puigdemont. No, jo també, sí, la gran majoria, sí. Sí, i al final, al llarg del temps, doncs, s'ha vist que realment, almenys per mi, no ha valgut la pena, no, el temps perdut. No. I jo ja he passat el dol, eh? Jo, sincerament, Jo com també, bones no, noies... no, sí. Sí, al final és una mica això, que l'hem seguida a tot arreu que tocava,
Jo vaig anar a Perpinyà, per exemple. No vaig anar sempre a Estrasburg o a Brussel·les, per exemple. Jo vaig anar a Perpinyà, però, ara, si em diguessin de tornar, no ho faria, sincerament. I és Sí, això així deu pensar que... molta gent i és totalment comprensible, vull dir, Sí. saps? I això que un dels grans errors va ser que va suspendre la declaració d'independència. La va prendre després de 8 segons. Sí. Després la van tornar a fer, però per marxar a l'exili o entregar-se a l'enemic. És com... Van voler fer una deixar... èpica i després no va quedar ni en còmic. Exacte. No va quedar res. Saps? I és això que es parlava, que la declaració d'independència s'ha de mantenir i s'ha de defensar dins del territori, dins de Catalunya. Això és el que s'hauria d'haver fet en el 2017, o el que s'hauria d'haver fet en tot cas també en el dia de la setmana de la sentència, després de la sentència dels presos polítics. Allà també era un bon moment per fer la declaració d'independència i mantenir-la fins al final. No s'ha fet perquè no han volgut o no han... Bueno, bàsicament no han volgut. Perquè en una situació d'excepcionalitat com la que va, les que vam, com vam viure, doncs, hòstia, el més normal seria tirar endavant amb el que havia votat la gent, no? Perquè vam votar independència no sé quantes vegades. Vam aconseguir moltes majories absolutes. L'última, aquesta de la legislatura que ara mor, no? Que acaba. Majories absolutes independentistes que no han servit de res. No les han fet servir per fer la independència. Sí, Sí, les han sí. fet servir per fer espanyolisme autonòmic, No, no, la més qüestió, autonomisme. hem fet passos enrere. Sí, estem pitjor que abans. Sí. Estem pitjor que abans i a més ha anat molt, molt de pressa aquest canvi, aquest ritme enrere. Aquesta tornada enrere ha sigut ràpida, saps? Totalment. En fi, Sí. això, el primer tema i el segon tema que et deia ara de... Bueno, com mantenir el territori, no? Al Que és que això és final molt vas... complicat. Això és una altra que volia comentar. Aquesta gent, val, molta dur i molta tal, però què pretenien? O sigui, mai sabrem la veritat, no?, del que pretenien ni d'allò, però tu creus, perquè a mi el que se'm ve al cap després d'analitzar una mica des de més lluny, des d'una perspectiva més llunyana, és la descoordinació, el que no tenien ni puta idea, em sembla, de què volien fer, ni entre ells es van posar mai d'acord. Un desordre que no vam anar, no hi va haver coordinació ni hi va haver res, i crec que no hi havia ni idees. Jo crec que els va molt gran el projecte de la Els independència. hi va anar enorme. Sí, i continua sent així, eh? Perquè al cap i a la fi l'únic que fan és prioritzar les seves batalletes absurdes de partit. Si han de pactar alguna cosa, només pacten coses supèrflues que no tenen cap mena de recorregut. De fet, en l'època Torra, amb el tema de la setmana de la sentència, es prometia un gran acord per la independència i al final va quedar no res. Sí, Al sí. final és una mica això. No sé, al final Junts, Esquerra i CUP no, quan han tingut l'oportunitat Tot ha de quedat en no plantar-se. res. Sí. I això ha de canviar, d'alguna manera ha de canviar. No podem continuar donant suport als mateixos de sempre. Si no ho han fet bé, quan han tingut oportunitat, ens hem de donar suport a altres Sí, alternatives. no, no, penso 1000% el mateix, ja ho saps. Jo no seguiré Totalment. donant el meu vot a algú que m'ha traït, que ha tingut, ja no unes, és que n'han tingut moltes d'oportunitats. Quants anys porta? Mira, Sí. deien, portem 89 anys o no sé quants anys d'Esquerra, i li dic, i què hem fotut amb tant de temps? Cobrar. Si no hem fotut res, tio, quants diners s'hauran endut des d'aleshores? Milers i Incalculable. milers i milers d'euros. No, milers i milions d'euros. Molts. Totalment. Entre els seus Bueno. sous, les agències de col·locació que tenen, Dic, ostres. els consells d'assessors, els assessors dels assessors, Doncs en els cent diners que anys que n'han anat. porteu,
En 100 anys que porteu al poder, el català ha fotut una davallada del 99% al 35%. Ja em diràs tu què hem fotut. Un desastre. És que ni, literalment ni en Franco era la cosa tan, jo, tan, desastro, tan catastròfica, realment. Jo sí, tenint en compte... I això en dictadura, eh? O sigui, ja. Jo, si et soc sincera, perquè jo no he votat mai Esquerra. Perquè allà la majoria encara parlava català, encara que fos a la intimitat, però la gent parlava català. La majoria demogràfica de Catalunya. Ara som un 30% i baixant. Sí, suposo que ho parlàvem l'altre dia, però... Que... Jo mai he votat Esquerra Republicana, mai, tio. No m'han caigut... És que no m'han agradat mai. O sigui, els ja he vist sempre al llautó, t'ho juro. Sí. Voto des que tinc 18 anys, eh? No he deixat de votar mai. Mai. I no he votat mai Esquerra, ni la CUP. Us ho juro, tios. Doncs mira... He arribat a votar abans a la Carmen de Mairena per dir alguna cosa que Esquerra i la CUP, tio, us ho juro. Per llançar el meu vot el llanço en algú que estimi els animals o alguna cosa, tio, ja està. O en algun independent por ahí que digui, bé, i vulgui fotre alguna cosa. Ho he tingut molt clar sempre, això. Això ho he tingut doncs molt mira, clar. Doncs mira, millor. Sí. I amb els anys me n'alegro més, eh? Bueno, li foto una altra vegada això? Vols dir alguna cosa més? No, sí, tema de la independència, doncs. No és una cosa fàcil, però igualment i tenim diversos exemples d'altres països, per exemple, els països bàltics, a Eslovènia, Irlanda, no sé, si tants dubtes o... tenim com, de com fer una independència, doncs, per començar, perquè no preguntem en experts o els que han viscut en les seves pròpies pells uns processos d'independència similars o no tan similars. Escoltar, per exemple, els països bàltics, encara la gent va fer la independència, encara és viva. Aprofitem això, que ens expliquin. De fet, l'Assemblea Nacional Catalana va fer una conferència d'independències unilaterals i allà, doncs, els que van fer la independència dels països bàltics, d'Estònia, de Lituània i de Letònia, doncs expliquen com ho van viure, com ho van fer. Sí, no sí. Es fa una independència marxant a l'exili, per exemple. Es fa quedant-se al territori i fent la independència, defensant-la fins a les últimes conseqüències. Així es fa una independència. Això ho ha explicat molt bé. Li ha preguntat la Gemma Nierga que faríem amb el tema del 155. No sé si ha sortit encara el tema, la veritat. Potser no. Potser m'estic avançant, no ho sé. No ho sé. Algú sap? Sí, això... avançar-me i no fer spoilers. Aviam un moment, deixa'm que et canvi la veu d'aquí a l'altra. Doncs no, jo memòria fatal, eh? Que jo crec que ha parlat del 155, però no sé en quin punt del 155 estem o si encara hi som aquí. Saps que l'altre dia algú va escriure un tuit? Pues que de memòria no... Referent a això, però no me'n recordo bé què deia, eh? Doncs jo... bàsicament... quan tu mantens la independència, quan tu dones unes ordres al funcionariat dient heu de jurar declaració d'independència i heu d'acatar el que és la legalitat del nou estat, del nou estat català. Doncs en aquest sentit, tu ja estàs exercit com a estat, que és una cosa que en el 2017 no es va fer. Es va fer una declaració d'independència, es va fer una llei del referèndum, una llei de transitorietat jurídica, però mai hi va haver aquesta intenció de dir-li al funcionariat, al cos de funcionaris de la Generalitat, de que havien d'acatar la nova legalitat. Des del primer moment, l'argument era que anirien a protegir els funcionaris, que no els farien de cometes desobeir, que a part això de desobeir no és tal, no és això. Bàsicament, han d'obeir la legalitat de l'estat català. Mm-hmm. Si hi ha hagut una independència unilateral, doncs passem de la independent de la llei espanyola, que hi ha
derogada i entra en vigència la legalitat de l'estat català. Doncs els, si tu ets estat, si tu creixes com a estat, si tu t'ho creus, per començar, no es dius als funcionaris que han d'acatar aquesta legalitat catalana. I si no ho fan, doncs hi haurà conseqüències. Un estat funciona així. Un estat té el monopoli de les sancions, de la violència, fins i tot. Un estat és això. Un estat produeix a tenir aquest monopoli, aquest poder de decisió. I en aquest 2017 no hi havia aquesta idea. Sí, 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 tal qual. No, molt ben explicat tot. M'agrada, tio. Has de venir més, eh? I tant com vulguis, i tant. Hòstia, si això, continuem amb la Sílvia i potser sí, ens explica més coses en aquest sentit. És que em sembla que ens hem quedat una mica entre mitges. Sí, mitges. Segur. Perquè se'ls ha de donar suport. No pot ser que una gent que arrisca cada dia la seva vida per treure dels carrers coaccionats per aquest suport ni amb el recolzament de les institucions, en aquests moments estan abandonats de la mà de Déu, completament fiscalitzats, completament coaccionats per aquest govern, i jo crec que ha de canviar molt clarament, s'ha de reformular, diguéssim, la relació que hi ha entre l'administració i la policia catalana, perquè se'ls ha de donar suport. No pot ser que una gent que arrisca cada dia la seva vida per treure dels carrers doncs, tots aquests individus que van amb matxets i amb gabinets vegin com al cap de 5 minuts ja queden lliures, perquè evidentment ells estan assumint també un risc i s'hi estan jugant la vida i el sistema evidentment no funciona. S'ha d'endurir el codi penal i aquesta multireincidència s'ha d'acabar. Però li preguntava com es faria amb el control del territori i no m'ha contestat. És a dir, no em queda clar com ho faria. Si els Mossos, per exemple, es neguessin a obeir-la, què faria? Com li he dit, cal una preparació prèvia abans de proclamar la independència. Evidentment, no es pot fer el minut zero d'haver aconseguit aquesta majoria democràtica a les institucions. Cal aquesta preparació, s'ha de preparar el terreny, s'han d'estar preparat per assumir totes aquelles competències que ara mateix té l'estat espanyol damunt Catalunya, perquè el moment que es declari la independència i s'estableixi una legalitat catalana que invalidi la legalitat espanyola actual, doncs, evidentment, tot ha de quedar cobert. I tot el que avui són funcionaris espanyols doncs, són llocs que han d'estar ocupats per funcionar. Funcionariat català, evidentment, doncs s'ha d'estructurar tot el país i s'ha de controlar el territori, fent servir també les mobilitzacions ciutadanes que seran claus. Em diu que els funcionaris espanyols han de ser substituïts per funcionaris catalans. Bé, què fem amb els funcionaris espanyols? Si acaten la nova legalitat catalana, evidentment poden optar també aquestes oposicions i poden formar part doncs, del sistema, però han d'acatar la legalitat catalana i renunciar a la legalitat espanyola. Renunciar a ser espanyols? No, ser espanyols. Ah? A acatar les ordres de l'estat espanyol. De l'estat espanyol? Uh-huh. De l'estat català, vol dir? No, que han de renunciar a acatar les ordres de l'estat espanyol i acatar les de la nova legalitat catalana. Val. I si no? Bé, si no, perden el seu lloc de treball, perquè, evidentment, tots aquests llocs de treball estan ocupats per persones que serveixin a l'estat català, no pas a l'estat espanyol. Ja. Vostè ha retirat l'estelada del balcó de l'Ajuntament de Ripoll, perquè la justícia l'ha obligat a fer-ho. Clar, per què... Paro aquí per acabar de parlar del tema del control del territori. Un moment. No ho tenim clar. Antoni? Un segon. Ah, vale. Segueixo amb el vídeo, doncs. Sí? Ara sí. No, t'anava a dir que segueixo amb el vídeo o vols comentar alguna cosa més del tema? No, ara aturem. Control del territori. Abans del tema escalada. Això que us comentava, bàsicament, si ens creiem això de la independència, doncs hem d'actuar com un estat independent. I a més, que tenim la policia dels Mossos d'Esquadra, tenim unes institucions autonòmiques que són una mica el que seria l'embrió d'aquest estat català. És a dir, molts altres països van començar amb molt menys que nosaltres i són independents. O sigui, els que ens diguin que la independència és impossible, ens menteixen, perquè és fals, és mentida. Tenen un poder autonòmic que poden fer servir per fer la independència. L'altra cosa és que tinguin molta por, que no tinguin la capacitat de fer
una mesa d'aquestes característiques que ja es veu que no són capaços, no estan a l'alçada de les circumstàncies, això ja ha quedat claríssim. Però és això, que algú que s'ho creu, algú que té visió d'estat i no visió regional, com els actuals partits processistes, entén que si és estat, doncs si ets estat, a les autoritats policials els hi has de dir això, que tenen obeir la legalitat catalana. Si no ho fan, si no volen, doncs fora sou i feina. Perquè no, només falta. La deslleialtat a l'estat català doncs, ha de portar conseqüències d'aquestes característiques. Bàsicament és això. Actuar com a estat, i però clar, lligat. No pots... Deixar lligat el tema impostos, no sé tu qui controli tots els impostos, perquè al final... Sí. Bueno, no? Tenim una hisenda catalana. I els funcionaris de la hisenda espanyola que vulguin col·laborar, benvinguts siguin. Si no volen col·laborar, doncs també fora. Només faltaria. Sí, no, per això que tot això és el que s'ha de meditar, és el que s'ha de madurar, és el que s'ha, la feina real que s'ha de fer i... No només és, està clar la DUI? No, hi ha molta feina. No, és la preparació, és després mantenir el poder institucional, que és una cosa que en el 2017, insisteixo, no es va dur a terme, només va ser espectacle. Bé, no sé si te'n recordes, bàsicament, Josep Rull, en Raül Romeva, van ser els únics que van anar després de la declaració que es va fer en el 27 d'octubre del 17, van ser els únics que van anar per fer el paperina al departament corresponent, per fer veure que treballaven, quan no era així. No sé si... a més ho van reconèixer tots, no? Va ser una manera de dir, va ser... Una ficció. Sí, ho van dir ells, vull dir, no hem de discutir res. Va ser una ficció, allò. Sí, va ser... Sí, podríem fer una pel·lícula i encara sortiria premiada per ficció, la millor ficció de sí. La veritat és que sí. Sincerament, és una vergonya històrica el que es va fer. Era això, una pel·lícula de sèrie B, no és ni de les bones que et veuries a... La traïció a... d'un poble. Un desastre monumental. Fins a aquell moment, tots els mitjans estaven pendents a Catalunya. Després d'això, es va perdre molt de l'interès, tant temps de comunicació com de les principals conselleries europees i mundials. Sí, a veure, han picat tot. Perquè, clar... No es va controlar res, no hi va haver cap intenció de fer-ho. Va perdre tota la seguretat que tenia al principi, vull dir. Exacte, sí. I ara, doncs, en fi, ara estem en una situació que ja sembla que estigui tot lligat, no? La meva mare saltava més que jo, quan es va declarar la DUI. Sí, no? A declarar la DUI, dic, mama, anda, no flipis, li dic. I la comença i diu, que mira com ho està fent, i jo flipant, dic, hola. I me mare, cridant, que no parla ni català, me mare, és més indepe. Fins a la suspensió. Ah, mira. Me mare s'ha tornat indepe, terrorista, Això és bo, Us ho juro, tios. Ai, sí. Ma mare diu, a mi aquesta terra és la que m'ha donat la vida, i a mi d'on vinc me la peles, i allà jo em moria de gana, saps? Sí, la meva, doncs, parla una mica de català, no, evidentment tampoc és la seva llengua i... A veure, el parla, el castellà, el no, parla però... perfectament, sí. Evidentment, però la gent sí. De fora que ja ha parlat aquí castellà de la vida, després li sents parlar a alguna senyora del poble, amb aquella sí que parla. I tant. L'altre dia parlava amb l'Anita, que és una dona gran, deu ser de les més grans ja del poble, que... El marit en té 90, sí. I ella, per allà, i li dic, Nita, tu recordes haver parlat castellà aquí com a llengua vehicular del poble alguna vegada? I diu, mai a la vida. Mai a la vida, aquí ja us ho vaig dir, que aquí no s'ha parlat castellà, mai a la vida. Diu, quan venia, no, diu, no. Alguna família castellana que actual. Venia a viure, parlava en castellà a casa seva, al carrer parlava en català, aquí a la plaça o tot arreu. Abans, en el segle XX i cap endarrere, els únics que sabien castellà eren
les famílies més acomodades, podríem dir, les més benestants. Sí. Ja. L'escrivien també en castellà, però clar, parlem de burgesos o de... Sí, o sí. Un dia faré un... Però la gent del carrer, la gent normal, la gent del poble baix, parlava català i no sabia res més. I la majoria eren analfabets, a més. Sí, sí, tal qual. Clar. Sí. Castellà no. I ja depèn quin pseudohistoriador que et diu que el castellà sempre ha estat i no, no és així. Ja, mentida. Ja, és que a mi em fa gràcia això. Sí, el va portar sí. l'Ada Colau, el castellà. El castellà es comença a notar molt més en el que és el poble baix amb les grans migracions de 50-60. D'allà sí que comença a notar més el castellà. La Colau, després de conquerir Amèrica, va portar el castellà a Catalunya. És que hi havia molts memes. Bé, que ens desviem del tema. Sí. Bé, ens hem parlat d'això ja, sí. això que dèiem. I que si seguim amb el vídeo o comenteu alguna coseta sí. més. No, jo crec que ho hem comentat tot bastant bé. Sí. I la Sílvia, sincerament, ho ha explicat molt bé i, és que malauradament, encara hi haurà gent de que no ha explicat res, però aquí ho ha explicat tot. A mi em fa gràcia en poques paraules, que li diu... de com es fa una independència unilateral com Déu mana. Ja, i hi ha gent que encara diu, només parla de la immigració i de la independència, però restituir l'estat català, sí, sí, sí. Que no t'ha quedat clar. Ha dit independència, ha dit que no els funcionaris han d'acatar la legalitat de l'estat català. Restituir crec que és evident. Català. Què no t'ha quedat clar? Sí. Què t'he d'explicar? Clar, i ha estat una estona explicant, en detall. És que és igual, és igual. Clar, però en fi, sí, és això que sempre ens trobarem aquesta gent que només sent el que vol, ja està. Tiraran dient que només parla d'immigració quan és fals, és mentida, i el primer punt del programa, ostres, és la declaració unilateral d'immigració. Ja, però no interessa. No cal llegir-se tant, eh? No cal llegir-se tant. És el principi. La primera línia. Sí, sí, és veritat. Però clar, ja veuen Aliança Catalana i ja, oh, és només immigració. No, sí, no. Sí. Llegeix la primera línia per començar i valorar almenys alguna cosa. Va així. Sí, sí. Llavors, li posen el de davant i ja està. És terrible. És terrible, veritat. Tio. És gent però així. Això, ja, però això és el que ens mata, tio, després. Sí. Directe, és una pilota, saps? Totalment. A mi la gent em diu... I a més, aquells són bons, encara que parlés... No, sí que em dona, perquè aquesta gent no hauria de poder votar. Si no saps ni... saps? Hauries de fer un examen mínim, tio, aquí, per poder votar. Saps? Perquè després es passa el que passa. Jo crec que ho fan perquè no els agrada i ja està. O sigui, és l'excusa per criticar. Ja el està. Recurs fàcil. I de l'altre, i així, doncs mira, no t'has de mullar. Sí, jo sí. crec que ho saben perfectament, però es fan els suecs, es fan els tontets. Sí, sí. Amb tots els aspectes pels suecs, clar. Sí. Bueno, anem a posar la nostra... Però... molt honorable. És això, que el tema de la immigració i tal, que també el més important, no es vol fer un programa autonòmic sobre immigració. A part que és impossible, no es pot fer, el que es recorda és que per tenir les plenes competències en immigració cal la independència. No hi ha res a pactar amb Espanya. Per això és el primer punt. És a dir, fins i tot, si Aliança Catalana només tingués la immigració en el programa, si només fos això, no pot fer-ho amb competències autonòmiques. Hauria de ser per restituir l'estat català. No. Aquesta és l'única opció que hi ha per fer política d'estat, perquè al cap i a la fi les polítiques migratòries són política d'estat, juntament amb la defensa, amb els afers exteriors. Sí, no, està claríssim. I l'economia... El tema del reconeixement, molt, he parlat del tema. El punt aquest també... És urgent, i el és tema... urgent... canviar el sistema de tot, canviar l'economia, començar sí. a espavilar en aquest sentit, tio, perquè clar. No pot ser que vagis per Barcelona i hi hagi més pakistanesos i xinesos que
que, jo què sé, marxaries o el que sigui, botigues de tota la vida. Crec que cada dia n'hi ha menys d'aquestes. No, ja. No hi ha res, ja no queda res. Sí. Botiga de barri cada dia menys. L'altre jo parlava, jo compro la pintura. Sí, sí. Comprava és que tampoc t'ho posen fàcil. A una botiga de barri, i que a més sí. Ho porta una família, que són dues germanes i el pare, que es va jubilar i els hi ha traspassat el negoci. I sí. Ja tenen en català, miren molt que el producte sigui del més nacional possible. Bé, al final, bueno, tinc companys que em deien és que anar allà no és professional, em diuen. Per què? Perquè no pinto amb Titan Lux. Saps? Em nego perquè aquesta empresa, Titan Lux, ara mateix s'ha quedat tot. És una multinacional que s'ha menjat a la petita i mitjana empresa. Ha arrasat amb tot. No em dóna la gana de fer servir aquests productes. Això és el que fa país. Això totalment. És el que fa país. Dir, doncs, ara me'n vaig a Dosrius, que ho tinc aquí al costat. Jo visc al costat de Dosrius, hi ha l'euroquímica on fabriquen pintura. I me'n vaig allà directament a comprar-ho. I a més em surt preparat. I ho fabriquen aquí, tio. Clar. Pues així amb tot, i no costa tant. L'altre dia vaig al súper, miro, no, la mongeta no era d'aquí, pues no la compro i punto. No és tan difícil, menjaré una altra cosa. Només hi havia del Marroc, pues no la compro. A més eren així, eren espases, tio. Jo la mongeta tendre la cullo així. Saps? No hi ha no es pot ni plantar. Que també et trobes productes marroquins que hi ha molts, diuen que segueixen totes les directrius europees, però no és així, o almenys no sempre és així. Perquè et trobes a... Bueno, hi ha casos de problemes de salut pública, no? Hepatitis, l'altre dia, les productes, exacte, amb productes que venen del Marroc. I és com un... Hem d'anar molt en compte amb aquestes coses. No, és que... Suposo que ara entrarem en el tema aquest més profundament també a l'entrevista, va. Mm-hmm. Val, doncs li foto canya? Sí. Vinga, hauríem de creure'ns això que està dient. Ara toca el tema bandera, em sembla. En el tema de la independència, si no ha desobeït en el tema d'una bandera. Bé, primer de tot, jo no he dit que desobeiré res, eh? Simplement he dit que s'establirà una nova legalitat que invalidarà la legalitat espanyola vigent. Per això haurà de desobeir. No és una desobediència, és simplement establir la pròpia legalitat del país. Però llavors ha de desobeir la legalitat espanyola. No, deixa de tenir aplicació damunt Catalunya i obeïm tots la nova legalitat catalana. Però com esquivaria, per exemple, el 155? En qualsevol cas, referent a la bandera, no és el mateix una desobediència a àmbit municipal en què realment no tens poder per proclamar cap tipus d'independència ni per resoldre cap temàtica important del país. Per tant, seria un suïcidi polític, seria una inhabilitació que ens conduiria doncs, a perdre el càrrec i a perdre també doncs, el projecte polític que van fer confiança als ripollesos. Per tant, per això es penja la bandera espanyola, per evitar aquesta inhabilitació i aquest suïcidi polític. Catalunya tampoc té tants dirigents disposats a proclamar la independència com per poder-los anar suïcidant per una simple bandera. I vaig dir des del principi que a mi no m'inhabilitaran ni per una bandera ni per un símbol. Clar, però de cara a l'electoral pot ser... És a dir, poden pensar quina credibilitat té una persona que vol desobeir l'estat espanyol i, en canvi, no desobeeix en el tema de la bandera. Si jo hagués retirat aquesta bandera espanyola, ja no tindria opcions de presentar-me a les eleccions nacionals catalanes perquè hauria set automàticament invalidat i, per tant, ja no tindria opcions d'executar aquest projecte polític en el que confien tants ciutadans. I no pensa que si desobeeix les ordres d'un constitucional, per exemple, d'un tribunal constitucional, pot anar a la presó, com ha passat amb altres dirigents? És que contra l'anunci, no em sembla. Si hi ha una nova legalitat catalana que ens... Paro. Ei, Alkin, bon vespre, diu, com estàs? Bueno, si m'estan parlant és perquè... Hola. Sí, no vens gaire, eh? No, i tampoc et veig en directe, tio. Que no estàs gaire actiu o què? Bé, estem aquí veient, reaccionant una miqueta a l'entrevista que li van fer a la Sílvia Orriols i després ja, si això parlem, val? Jo torno ara en un moment, que he d'anar al lavabo. Ah, vale, vés-hi, doncs. Sí. Sí, estem aquí parlant amb l'Anthony i tu què, Alkin, que fa dies que no et veig per aquí. Com estàs? Ja fas directes o què? N'has fet avui?
Amb la feina, va, clar, és veritat, si estàs amb feina és normal que no estiguis tant. Jo també vaig tenir un parell de setmanes mogudetes i no vaig poder ser gaire per aquí. Ui, de fet, ja es veu el TikTok, a mi, i vaig més cansada també. Bueno, estic fent cosetes per aquí a casa de la mama i així. Aviam aquest cap de setmana. Sí, home, ja trobaràs una estoneta per fer-te les partides, això sempre hi és. A més, t'has de descansar també, tio. És important. S'ha d'anar descansant, eh? Hòstia, t'has comprat un ordinador nou i deus estar... I deus estar desitjant fotre-li canya, eh? Què faràs amb el vell? Ah, a mi m'han donat un Mac antic, tio. Tinc aquí un Mac, però és bastant antic. Però bueno, sí, l'he actualitzat i no l'hauria d'haver actualitzat, tio. Doncs estaràs desitjant... Ja sóc aquí. Ja està aquí l'Anthony. Estaràs desitjant connectar-lo, eh? I fer una volta amb el nou ordinador. Uah, jo ni dormiria el dia abans que m'arribi l'ordinador. No podria. Sí, sí, sí. Bé, doncs, això, toca seguir, oi? Hem comentat una mica... Ara estava parlant del tema de la bandera, de per què va decidir posar la bandera espanyola i, sincerament, ho entenc perfectament. No sé res perquè... veient com va acabar, per exemple, amb Torra, no? Amb la pancarta, amb el tema de la pancarta, va quedar inhabilitat i no va fer res més que això. No, jo estic d'acord. Jo ara mateix també penso que per una merda de bandera, simbologia, tampoc cal ara... Simbolisme... No ets ni més catalana, ni menys catalana, ni hòstia, vull dir... Exacte. Deixem-nos de tonteries i anem a lo que és sèrio, va, tio. És que hi ha vegades també que és això que dius, que no veus que estem parlant de coses serioses, no, això és una tonteria. Totalment. Doncs es queden amb això els... Doncs no ho farem, punt, s'acaba. Clar. Vull dir, no hi ha més. Sí, perquè seria absurd. Si es tracta de ser eficient, va, per favor. Sí. Ja en el Parlament, en el govern de Catalunya, això, aquí és on importa realment fer coses d'aquest tipus. La independència es fa al Parlament, es fa en el govern, no es fa en un ajuntament. Que sí, tal qual. És que és així, tio, és que... I no s'ha de discutir més, saps? Ah, mira, sí, el Puigdemont, que va fer un petó a la bandera espanyola. Sí, sí. En el meu cas, diu l'Alkin, sóc afiliat a Lleida. Sí, ja ho sé, que ets de Lleida. És que no val la pena per una bandereta... Sí, no val la pena. El Puigdemont va fer un petó a la bandera espanyola i no va passar. Exacte. I va fer ben fet, també t'ho dic. Vull dir, tampoc li anava a donar la foto a ningú de rebutjant la bandera, m'entens? Vull dir, va fer bé, va dir, doncs ara li faig i toma, i et caies la boca. Doncs jo que has fet la mateixa. És que és només una bandereta. Que sí, que no és important. Aquí hem de fer coses importants, tio, i ja està. No és tan difícil. Però és això que... Al final, el que s'ha acabat imposant bastant en la política catalana és el dir que s'és molt independentista, però després això, insisteixo, perquè al final és el mateix. Teniu majoria absoluta en el Parlament. Feu la independència i deixeu-vos d'històries. Després es queixen de que la Sílvia no despenja l'estelada i posa l'espanyola. Ostres, doncs... Això no passaria si haguéssiu fet la independència. Només una geria, la senyera i la del poble. Com passa al meu poble? Però clar. Que només uneix a la senyera... Però clar, quan la... I quan pengem l'estelada ve el senyor Pulido, aquell fill de puta amic de les Rimades, que ens la ve a despenjar. I a més ve d'una manera il·legal i ningú li diu res. Perquè s'agafa... I, a més, els tribunals són espanyols ara mateix. És a dir, si ja tenen fitxat, ja tenen en lupa, sí, hi ha molts ajuntaments que no tenen la bandera espanyola, però amb la repercussió que té Ripoll, ho han fet per això. No, home, clar, sí. Té molta difusió i ja han provat a veure si se la podien carregar així. Clar, no, i ho intentaran amb cada cosa que faci. Sí, sí, sí. Ella se l'ha d'anar en compte.
Però és veritat, per exemple, l'Ajuntament de Sant... El meu tampoc. I a l'Ajuntament de Sant Hilari tampoc, per exemple. A la Junta Fem. L'Ajuntament... Jo li dic a Junta Fem. La casa de la vila. Estan allà, en veritat. La casa de la vila. A la casa de la vila, sí senyor. Queda molt millor. Sí, perquè a més, jo sempre dic el meu poble, però no és el meu poble. El poble és les persones, el poble unit. Sí, no? El poble físicament es diu la vila, no es diu poble. Vale? Que us quedi clar. I diria que és... Hauríem de dir-li jo. O Vallia. ...mil habitants. O Vallia, per exemple, la... La Vallia li agrada molt això, la bellesa de Ripoll. Sí, a mi m'agrada dir Vallia. La Vallia també està... El I també. Batlle i la Batllessa, també m'agrada més dir que no pas alcalde, sí. Alcaldessa. Això és una imposició espanyola. Sí, segurament. La Dalil. La Dalil. La Dalil, tio, era un dels càrrecs més alts dels Almogàvers. De fet, la Dalil, de fet, la Dalil era el qui es quedava al terreny quan el anaven a conquerir. Era gent superimportant. Bueno, ja en parlarem un dia. Ja us parlaré un dia d'això, penya. Vaig estar escoltant un home que és la persona que més ha estudiat els Almogàvers i que més en sap sobre els Almogàvers. I mira, mola molt. Ha de ser interessant. Un dia el mirarem en directe. Superinteressant, el que explica. Mira. Bé, sobre la bandera... Jo no estic especialitzat en l'època medieval, però m'agrada. Doncs si t'explico el que m'han passat, que no us ho puc passar, és un mapa de tota la corona d'Aragó actual, amb totes les muralles, castells, edificacions fins al segle XV, amb castells i coses templàries, tot classificat per... Uah, una passada, eh? Una passada. Jo en tinc un parell molt a prop. Jo sóc un viciat en el tema medieval. Ja, Alguin, però no et veig a la lluita amb els Almogàvers als caps de setmana. No et veig aquí. És que som 35 a la línia. Bueno, va, no ens despistem, penya. A més, jo no puc plegar gaire tard. Que he de descansar. Que si no, demà ja veuràs. D'acord. Vinga, va. Si voleu, continuem i tant. Li donem a... Com pare, evidentment, això no passarà. Sí. Però li torno a dir, com esquivaria un 155? Com ho faria? És que un 155, un cop proclamada la independència i mantinguda la independència, no té cap validesa. És una agressió estrangera contra el poble. Reconeixement tindria, reconeixement internacional. I recordo que l'any 2017, gens de reconeixement internacional. Amb una independència que dura 8 segons, és difícil que cap país tingui temps de reconèixer-la, no? En 8 segons realment no hi ha temps material per reconèixer cap nou estat. Per tant, si ens mantenim ferms en el nostre lloc i ens mobilitzem per tot el territori, jo crec que ràpidament hi haurà reconeixements internacionals. Jo no em referia als segons que va durar la DUI, em referia que en tots aquests anys de procés no hi ha hagut reconeixement internacional. No hi ha hagut reconeixement internacional perquè tampoc hi ha hagut una voluntat ferma i política de proclamar la independència de Catalunya. Evidentment, no se'ns pren seriosament des de l'exterior quan fem independències de 8 segons, quan parlem de taules de diàleg, quan estem normalitzant l'ocupació espanyola diàriament investint presidents espanyols. Per tant, és normal que aquest reconeixement no arribi si realment no es veu una vocació clara i ferma de procedir a la independència unilateral. En culpa per igual a Junts i Esquerra? Bé, jo crec que tots són actors processistes, no? Que tots han format part d'aquest entramat i d'aquest joc, per tant, no faig distincions entre ells. Senyora Oriol, li volia preguntar qui financia Aliança Catalana, qui posa els diners, qui paga? Qui vols que hi hagi? Bé, els recursos que tenim són molt limitats en aquests moments, i evidentment comptem amb el suport de la militància, però no tenim, evidentment, els recursos amb els que compten les formacions polítiques tradicionals. Jo l'altre dia em llegia un article al País de... molt interessant sobre la seva formació, i citaven un dels membres del seu partit, que és Jordi Aragonès. I ell deia que al darrere del partit hi ha empresaris i expolítics de l'òrbita de Convergència i Unió. És cert? Bé, hi ha molta procedència diversa entre la nostra militància. Jo, per exemple, provinc d'Estat Català, no? Però altres persones provenen d'Unió, d'altres de Convergència, d'altres d'Esquerra, fins i tot en tenim que provenen de la CUP. Per tant, hi ha molta diversitat entre la nostra militància. Però hi ha també polítics o expolítics de l'òrbita de Convergència i Unió? Sí, tenim regidors, exregidors convergents. I empresaris, també. Hi ha empresaris financiant el seu partit? Finançant directament el partit, però no, però donant-nos suport en el projecte polític. Qui són aquests empresaris?
bé, evidentment no desvelaré aquí els seus noms, però són empresaris petits, no estem parlant aquí de grans empreses, sinó que estem parlant de tot un teixit d'empresaris que comparteixen els nostres ideals i el nostre projecte polític i, per tant, ens fan costat. Un altre dels temes del que fa bandera, hem parlat de la independència, és el control de la immigració, ho ha dit aquí diverses vegades. L'altre dia vostè va escriure un tuit on deia els immigrants no han vingut a treballar ni a pagar... Deia que a tu t'ho dirà, la llista de gent perquè aneu a fer-los la... Sí, home, és una bruixa aquesta dona, aquesta entrevistadora. Vale, va, sinó que estem parlant de tot un teixit d'empresaris que comparteixen els nostres ideals i el nostre projecte polític i, per tant, ens fan costat. Un altre dels temes del que fa bandera, hem parlat de la independència, és el... I per què es para? Control de la immigració, ho ha dit aquí diverses vegades. L'altre dia vostè va escriure un tuit on deia els immigrants no han vingut a treballar ni a pagar-nos les pensions. Han vingut a robar-nos. Ho manté? Bé, no vaig dir els immigrants, no? Era una notícia en què es parlava d'un frau comès per un grup de marroquins i en aquest cas concret deia que aquelles persones no havien vingut a treballar ni a pagar-nos les pensions, sinó tot el contrari, que havien vingut a estafar-nos. Ara sí o no? És una casuística que no és aïllada, que realment n'hi ha molts casos, no? Jo considero que la immigració ha de rebre Catalunya, ha de beneficiar els catalans i que en aquests moments no ho està fent, perquè a part de ser una càrrega... Digue'm per què no ho està fent, perquè és una càrrega per l'administració. No ho sé, continuem, això. És que tu en el directe ho deus veure més tard, no? Sí, va amb retard. Espera't. No et puc compartir jo aquí. Compartir la pantalla aquí. I si faig així? I s'acabó? Saps què vull dir o no? Què vols dir? No, això no ho trec. Ostres, el factor tecnològic és un rotllo, amb això, mira. Si faig així... I el retard és xungo. Sí, i així ho poso tot a Discord i ho portarem tot igual, veus? Mira. Administració i pel contribuent català en aquests moments. Estem creant la cultura del subsidi i del jaure. Estem contribuint a que totes aquestes persones vinguin aquí amb pretensions de viure a costa nostra i, per tant, no està beneficiant en res el país, a part de tota la fórmula de violència, d'inseguretat, d'incivisme, que això comporta. Ara parlarem de la violència, però en aquest tema que vostè diu que venen aquí per viure a costa nostra, tots els estudis que han analitzat el fenomen de la immigració, demostren que això no és veritat, això que vostè està dient. És a dir, la immigració no dispara la despesa pública, no és veritat. Els immigrants aporten molt més del que reben a l'economia espanyola. Són estudis, no li dic un estudi o dos, li dic estudis del Defensor del Poble, li dic estudis que s'han fet molt seriosos del CIDOB, suposo que coneix el centre CIDOB. Sempre que s'ha analitzat, s'arriba a la conclusió que ells aporten més que no pas el que reben. Quan s'ha analitzat si ells disparen la despesa pública, s'ha vist que no és així, que no acaparen les prestacions de serveis socials, que un tant per cent molt petit d'immigrants poden fer servir els serveis socials, però que no és veritat el que vostè diu, i li torno a dir, hi ha molts centres com el Defensor del Poble, el CIDOB, el CSIC. Vostè té alguna dada que em pugui demostrar? Sí, tinc dades. Me la podria donar? Tinc dades. Per exemple, que la meitat dels presos que hi ha a Catalunya són immigrants, que cada pres costa anualment més de 30.000 euros, que aquestes xifres no se sumen als estudis que vostè cita. Tinc altres dades, com que els reagrupaments familiars provoquen que potser un dels immigrants treballa, però que la resta de la família no, i en canvi fa ús dels nostres serveis socials de manera totalment gratuïta. És que jo ara t'ho estic posant pel Discord perquè vagis al mateix temps que jo amb el vídeo. Ah, millor. Clar, però
No sé per què es surt de la pantalla, però bueno, sentir-se s'ha de sentir. Ah. Vull dir, surt la imatge, no sé per què, se'n va, però se sent bé. I ho sentirem al mateix temps, ara. Ara millor, anirem millor. Igual, ara anirem, vale? Si no és un problema, sí. Tots són problemes. I és el Discord, dona molts problemes. Molts. Veus, se'n va sola la imatge, jo no faig res. No passa, mentre se senti no passa res. Sí. Ja sabem que és guapa la Sílvia, vull dir. No cal dir que veiem tota l'escola. Inclouen tots els immigrants, inclouen tots també els immigrants. També el reagrupament. També els europeus. Per tant, fan variar les dades. Potser no tots, però en alguns sí. S'inclouen els europeus que realment sí que contribueixen. Però en el cas, per exemple, del Ripollès, que jo conec a la perfecció perquè sóc vicepresidenta del Consorci de Benestar Social, la majoria d'ajudes van espetegar sempre els mateixos col·lectius d'immigrants. Li puc posar l'exemple de la setmana passada. La majoria d'ajudes de Ripoll van pels immigrants? Totalment, sí, sí. Això passa a Ripoll? No, això passa arreu del país. A Catalunya? Arreu del país. La majoria d'usuaris de serveis socials són immigrants. I, per tant, la població autòctona no té el mateix dret a accedir a aquestes ajudes que la població immigrant. Entre d'altres coses, perquè a la població autòctona se li exigeix si té propietats, per tant, que especifiqui el seu patrimoni, mentre que la població immigrant no ha d'especificar ni aportar en cap cas el seu patrimoni, com molts tenen pisos i propietats al Marroc, a Colòmbia o on sigui, i per tant partim d'una desigualtat a l'hora d'accedir a aquestes ajudes socials. Les ajudes socials no es donen en funció de l'origen, això vostè ho sap, no? Sí, vostè sap també que molta... Una persona. Sí, vostè sap també que molta població immigrant treballa en negre o trafica amb drogues i, per tant, fa uns ingressos extres d'aquesta manera irregular i que, per tant, no consten en els ingressos formals i, per tant, això els possibilita accedir a les ajudes socials amb moltes més facilitats que no pas la població. Val. Jo després, si vol, li donaré aquestes dades, perquè penso que potser li interessaran llegir-les. Sí, jo no n'he dut, però també m'hi puc facilitar per correu electrònic. Sí, estaria bé que les passés, estaria bé, perquè són dades, ja li dic, de molts organismes que han analitzat molt bé l'impacte de l'arribada de la immigració. I en cap cas, demostren que això que vostè diu és cert. I vostè suposo que és conscient de que hi ha uns interessos també darrere de totes aquestes estadístiques i que, com li deia, no inclouen totes les despeses que en genera la immigració doncs per culpa, per exemple, de la cas de delinqüència. No? Com li deia, cada immigrant que és a les presons catalanes ens costa 32.000 euros anuals, una xifra que en cap cas invertim en els avis que han contribuït i cotitzat tota la vida. Vostè té la dada que els immigrants ocupen moltes vegades els llocs de feina que la població autòctona no ocupa? Té aquesta dada que diu que el 53%, més de la meitat de treballadors de la llar i treballadores, són estrangers. Què sent cap a ells? És probable, és possible. Sent agraïment perquè cuidin les nostres famílies, els nostres avis, els nostres dependents? És probable, també són feines molt mal valorades, per això probablement no hi ha persones del país que vulguin desenvolupar-les. Mal valorades? Sí. Què vol dir mal valorades? Mal valorades econòmicament, o sigui... Mal pagades? Realment mal... Perquè jo les valoro... Sí, són... Paga'ls 2.000 pavos a una persona que cuida. Finalment està allotjant, la Gemma Nierga. Hi ha una que voldrà fer la feina. Màquina. Compte. No, perquè és un cas que cuida molt bé i que estan cobrant 800 euros al mes, tio, per estar 24 hores amb una senyora gran i vivint a casa seva. Saps? I aquí al poble hi ha casos. I, a més, és gent d'Honduras, que conec molt bé, amb la que parlo, que m'ho expliquen tot. Com ha estat aquesta persona en una presó durant 3 anys que no ha tingut un descans de dilluns a diumenge, paga-li 2.000 euros i ja veuràs com sortirà gent autòctona per fer la feina. Sí, és que és això. Sí, però ells ho fan perquè són gent que de veritat estan molt desesperats en els seus països. Sí, i intenten això doncs venir aquí... Allò imagineu. Però és això, volem immigració per tal de fer-los servir com a esclaus, perquè al cap i a la fi això sembla el que volen dir. O sigui, sembla que hagin de venir per fer les feines mal pagades que no faríem nosaltres. I la qüestió és, posem els sous, posem les condicions de vida i ja veurem. O sigui, com deies tu, segur que hi haurà molta gent que voldrà fer-les. Mentre continuem així, doncs no anem enlloc. Pel tema de les ajudes públiques, o sigui, jo conec molts casos, masses, em sembla a mi, de persones que cobren ajudes socials i després treballen en negre, o això que deia la Sílvia, que trafiquen amb droga, o directament que cobren ajudes socials i tenen
propietats a Sí, l'estranger. perquè no se'ls hi I demanen els... podrien viure perfectament als seus països amb aquestes propietats, per exemple. Sí, ja ho sé, també en conec de casos. Clar, i és una mica això. I, I el tema de per les exemple, conec ajudes, un altre cas. havia molts factors a tenir en compte, va, crec, val? Perquè, per exemple, si una persona que no pot treballar li estàs donant 600 euros d'ajuda i el lloguer són 600, de què menja? Doncs es buscarà alguna cosa. Es Clar. buscarà vendre alguna cosa, es buscarà la vida. Però també trobo que hem de ser Ara una t'he mica més perdut. curosos amb qui li donem aquestes ajudes. Ara no et Perquè, per sento. exemple, jo que l'he necessitat, he estat 3 anys feta una merda, però Sento. lluitant-la, lluitant-la, tenint sempre les mateixes condicions, i amb les mateixes condicions se m'ha dit sempre que no, menys No et quan ja ha sento, Míriam. entrat una psiquiatra o una doctora que ha donat uns informes i tal, i això és veritat i això ho sap tothom. Joder, no et sent? Sí, m'ho dieu sempre 3 dies tard, nois? El que no Ara et sent? sento, ara et sento. He hagut de sortir. No sé què Ah, vale, que deies. no em sent. Que no em sent ell. Hòstia, No et vale. sentia, ara sí. Jo sempre faig així. No et sento. Si no ho entenen. Ah, d'acord. El proper És ho el faig. Discord que ja et dic, fa coses molt Sí. estranyes, tio. Fa Què estranyes moltes deies? coses. Doncs això, que jo sempre estic d'acord que sí, que aquí hi ha qui ho necessita, se l'ha d'ajudar i tal. Però, clar, se n'està fent un abús, se n'està fent un abús, bàsicament. Que tampoc podem ajudar aquí de No forma som una... És que un país no indefinida. és una ONG. Ah, clar, totalment. Al final és això. Tenim molts recursos limitats i el que no podem fer és anar rebent contínuament milers i milers i milers i milers de noves persones, d'habitants, perquè això és inassumible pels recursos d'acolliment. No, no tenim res per res més. I una altra cosa, Tenim un i col·lapse dels centres d'acollida, per exemple. Tenim un col·lapse, clar. I si ara tu et... s'estan ocupant hotels de 4 o 5 estrelles per immigrants que són aquí de manera irregular. Sí. No hi ha espai, no, ja no queda espai. I tampoc és que estiguem parlant de que tu aquests diners en un futur el pots una manera d'alguna manera recuperar o pots pensar que aquesta gent et donarà un benefici perquè viuran aquí, podran muntar negocis, podran treballar aquí. És que no és el cas, tampoc. És que tampoc és el cas, tio. Saps? Perquè si fos és el que diem, si fos una immigració que realment ve aquí a buscar-se la vida i a treballar i a col·laborar i a adaptar-se, aquesta és la immigració bona, aquesta és la immigració que volem i que és Clar. necessària, perquè és necessària al final. Però Sí, clar, però és tu això cobraràs una que... ajuda quan hagis cotitzat X anys aquí, per exemple, saps? Com he fet jo, com has fet tu si un dia la Sí. necessites, com ha fet... M'entens? Vull dir, al final, Sí, tio, tu has totalment. d'haver col·laborat perquè t'ajudin també, saps? Si no, hi ha alguna cosa que no funciona, que no és una roda. Hi ha alguna cosa que s'escapa. Hi ha una fuita, hi ha una fuita. Bueno, penya, què més? Quina Aquí s'han dit fuita, què ha moltes passat? coses. Aquí s'han dit moltes coses amb el tema És això immigració, perquè al que... final és el Situació en tema la que que més estem ara... engloba. Estem... I em sembla que som a la Catalunya dels 8 milions ja. O sigui... Sí. Crec que l'acollida d'immigració fa temps que ja hem superat la llindar que podem assumir sense competències d'estat, sense... a recursos, sense res. O sigui, aquest llindar ja l'hem tingut, o sigui, ja hem arribat i l'hem superat amb escreix. En aquest sentit, la millor solució transitòria hauria de ser una moratòria de la immigració, o sigui, un temps on no rebem més immigració per poder acollir de forma correcta i bona els que ja hi són. Això és Sí, el que un hauríem de procés fer. d'adaptació dels que ja hi són i els nouvinguts. Exacte. Però si continuem amb un creixement exponencial com l'actual, doncs l'acollida, la integració no es donarà de les millors maneres. Ho estem veient des de fa anys. Cada cop es parla menys català a tot arreu. No, hi haurà una Cada cop hi sobrecàrrega ha més de... societats paral·leles a arreu de Catalunya. Cal anar a veure, a trepitjar.
Ciutats com Salt, ciutats com Montcada i Reixac, són ciutats on no hi ha mil i un guetos, podríem dir. I això és aquest el model de país que volem, una societat fragmentada, dividida per mil i un bocins, on els catalans ja som... No sé ni què són realment, ara mateix. A molts pobles i ciutats som minoria. Hospitalet de Llobregat, els catalans som... Som el poble d'Astèrix i Obèlix, podríem dir. Hòstia, tio, que heavy, eh? Clar, ja, al final és això. Moratòria i, a més a més, per fer... Per viure, per residir, per treballar a Catalunya, la llengua obligatòria per aprendre-la hauria de ser el català. I s'hauria de complir. O sigui, les lleis que s'aprovin, que es compleixin. Ara no tenim ni això. No, és que aquest és el problema i és amb el que trobo que hem anat molt enrere, a més. Sí. Hem anat enrere totalment. Totalment. Jo, últimament, i ma mare m'ho diu, diu, no siguis tan així. Si entro a una botiga i no em dius i no em parles en català, agafo i marxo. I a més t'ho dic a la cara. No em parles en català? Ja no, fas, no, bona Déu. Ho ja sento, fas, tio. Ho sento, tio, però no, ho sento. No per res, perquè un bon dia el pots dir en català, siguis del país que siguis, i faci les hores que faci que estàs aquí. Bon dia. Totalment. No sé hablar català, perdona. Vale. Però ho has intentat, bon dia. No costa tant, tio. Clar. No costa tant, saps? Diu, perdona, bon dia, perdona, és que llevo aquí una setmana i no hablo català. Vale. Però almenys, tio, home, jo tinc un amic que va venir un dia amb mi a treballar, portava 3 dies aquí i vam entrar a la casa i li va dir bon dia a l'home de la casa, tio. I jo em vaig quedar, hòstia, que guai, saps? Almenys ha dit bon dia, tio. I a més, amb la A neutra, tio. Amb la boca el neutre ben pronunciada, jo, epa, la dona, que és maco. Bueno, Penyi, això, és que el tema de la immigració i tot dona molt de sí, perquè a més el tema més... Ui, tant. Estaríem parlant tot el dia. Bueno, però també et dic una aquest cosa, tema. De fa 6 mesos o un any ara, en què ha canviat el tema de la immigració en la paraula de la gent, en boca de la gent ha canviat, eh? O sigui, hem passat de que tot era racisme a la gent ha vist que realment hi ha un problema i hi ha debat. Vull dir... Sí, hi ha un problema i hi ha certs grupuscles que l'únic que volen és censurar, vetar, cancel·lar, perseguir, agredir. Mentrestant som nosaltres els feixistes i els racistes i de més. No, mentida, fals. Els que actuen com a autèntics feixistes són els que volen, per exemple. Ara està començant a generar-se una nova polèmica i Sabadell, perquè l'assemblea aquí de Sabadell vol fer una xerrada amb tots els partits polítics independentistes que es presenten. Doncs també anirà Aliança Catalana, jo crec que és un gest molt bo el que ha fet a la territorial de Sabadell, d'aquí de l'EC. De convidar l'Oriol Gés i també el Lluís Areny, que són el candidat cap de llista i el tercer d'Aliança Catalana. Doncs ha sortit el que són els, ja saps, els suposats antifeixistes, els copaires, a dir que no s'ha de donar veu a l'ultradret, al feixisme, els feixistes en tot cas són ells. Sí, ja, ja. O sigui, arribar a ser capaços d'agredir això a Barcelona, a Gràcia, a una senyora de 80 anys només pel simple fet de ser d'Aliança Catalana, això és una vergonya. Sí, això sí que ho fa un feixista totalitari. Exacte. Nosaltres no anem agredint el personal, no anem amb violència. Nosaltres defensem unes idees, les defensem amb la paraula i el convenciment. Si ells són incapaços de convèncer la gent perquè prefereixen imposar per la força i agredir el personal, són ells, en tot cas. Diu l'Alkin, i Junts s'apropia del discurs, s'ha apropiat ara del discurs de la immigració, cert. I diu, Junts s'apropia de tot. Et pregunta si el Ramon Abad hi anirà. El Ramon Abad em sembla que és de Lleida, no? Em sembla. Ell és de Lleida, segurament per això t'ho pregunta. Clar, Lleida jo no sé què fan, suposo que
que heu de parlar amb els de Lleida. Jo parlo de la territorial de De l'Assemblea, Barcelona. de Sabadell. Ah, bueno, de Sabadell. Jo parlo de Sabadell. D'acord, Jo sóc de jo. Sabadell i això que van els l'Oriol Gés i el Lluís Areny, vaja. I el Lluís Areny I fa això molts, que... molt de temps que el segueixo, també. Sí, no sé, és molt maco, Sí. és molt tirar cap endavant. És un molt bon cap de llista, la veritat, Sí. Sí. i la veritat, m'encanta. Us han donat l'ordre que feu avui l'anunci tots plegats o ho feu perquè voleu? Quin anunci? Bueno, que esteu a les llistes. Perquè avui ha sigut com un bombardeig a Twitter. No, jo ho vaig fer ahir. Jo ho vaig fer ahir, Bueno, em sembla. entre ahir al Jo vespre crec. o així ja Jo ho potser he vist. donat la idea. Jo potser he donat la idea Sí, tu potser i vas donar la tothom s'ha idea, no? esfumat, eh? Que sí, Vas perquè obrir la llauna. just avui he vist... jo em presento per no sé què, jo em presento... Ja m'agrada, molt bé, la veritat. Sí, ha sortit I molta és... gent, eh? Sí, és això, que el projecte il·lusiona, és un Sí. projecte potent, tenim gent molt vàlida, molt animada, només cal veure quan fèiem les parades d'avals, tota la gent que venia a signar, que, ostres, és gent que anava a votar junts, per exemple, se'n signava, el que s'ho estan fent és una vergonya. També he vist que a Tarragona hi havia fins i tot gent que votava a Vox que ha fet el mateix votar, o sigui, signar l'aval i dir que no us votaré, però crec que us heu de presentar, vaja. Sí, El més sí. democràtic és això, que encara que discrepis del discurs, encara que no els vagis a votar, doncs signis i avalis per I tal de respecte, que tio, el que respecte a volen l'altre. votar els puguin. Això sí que és respecte a la diversitat. Clar, és una mica això, És trobar-te amb respecte que gent. hi ha més punts de vista o més coses que, sí, que els teus i ja està. Totalment. I que és bo que tots diguin la Sí. seva i tots combreguin una mica i discrepin, al final. Totalment. I jo no estic Això és la gens d'acord democràcia. amb Vox, ni molt menys. Però posar en el mateix nivell a un votant esporàdic de Vox amb el partit és un error, un absolut error, perquè un qualsevol no té en el seu cap el que és l'ideari del partit. Pot votar-los de forma esporàdica perquè pel tema d'immigració, pel tema d'inseguretat, doncs té un determinat discurs que el fa votar, no? Sí, és així, és Tot i així. que compri tot el relat. Em sembla que ara tampoc pot dir això. Sí, no, és com la gent que es pensa que perquè ets d'un partit ja has d'estar en desacord amb el 100% de les coses que diu l'altre partit. Pues Clar, ja a no. mi em sembla un raonament infantil, Sí, perquè no és així. exacte. Exacte. Tothom té un vot individual, el vot és individual i és secret. I si un vota no sé què, per exemple, el Biol, hi ha independentistes que l'han votat i aquest senyor no deixa de ser espanyolista Sí. És que em fa molta i gràcia avui dels pitjors. Però si connecta amb determinat discurs, amb determinades polítiques, que, insisteixo, connecten amb moltes de les... Com es diu? Moltes dels temors o de les necessitats del poble, doncs, hòstia, doncs normal que el votin. Si els altres no en parlen ni ho volen tractar, No, no, doncs, sí. va. És que és així. I és una mica això. Per aquí un I a llarg mi, pessic la català, veritat... 1714. Bona nit a tothom, sobretot a l'estimat Anthony. Hola, bona nit. Què la vas a dir, perdona? És això que a mi, sincerament, quan parlem de votants esporàdics, de votants a ciutadans normals, a mi m'és igual que votin Vox, que votin Comuns, que votin el que vulguin, o votin Junts o Esquerra o CUP. Si pots parlar amb ells amb total normalitat, amb tranquil·litat, perfecte. I si diuen que et votaran perquè estan d'acord amb el que proposes, perfecte.
Sí. A més, trobar-te amb no independentistes que diuen que votaran, doncs mira, hòstia, molt bé. També està perquè tothom molt cansat, sembla no només que... els independentistes, és que, clar, és que ja no és un tema, és que són moltes coses, ja. Està tot va més enllà, que la gent està va més enllà, i tant. I no hi ha més, és així. Sí, i jo estic d'acord, mira, i el més important, això sí que és eixamplar la base, no el d'esquerra. Això, sí. Sí. L'eixamplament d'esquerra és renunciar en el teu ideari per entrar a bases que potser ni absorbeixes, podríem dir, que és el que està passant amb Esquerra Republicana. Sí. El que s'està fent ara a l'Aliança Catalana, pel que veig amb les tendències i tal, això sí que és eixamplar la base. Que gent que no és independentista et voti tu sense renunciar en els teus postulats independentistes, això és pràcticament a les portes de ser revolucionari, podríem dir. Perquè jo conec penya de Junts, d'Esquerra, de la CUP, de tot arreu, que votarà Aliança, sí. De tot tipus de gent, de totes les edats. Clar, és molt transversal, al final. Sí. I ja també deia la Sílvia que el militant d'Aliança Catalana és molt variat. Trobes amb gent de Junts, que venia de Junts. Trobes amb gent que venia d'Esquerra Republicana. Sí, i trobes amb que... gent que de CUP. Això és el que està passant. El que està passant és gros. Sí, i que sí, sí, sí. Els partits de sempre et diguin... Jo, per exemple, he dit, just l'argument aquest que et deia dels votants esporàdics de Vox i tal, ja et diuen de tot per dir, oh, és que l'ultradreta, uf, no sé, són molt pesats. Sí, no es pot raonar amb aquesta gent. No, a més, com que ja és un tema que en si no hi ha ningú en fa cas tampoc, ja, vull dir... És ja. Com aquests tres o quatre que queden... difamant a les Riols, perquè ja només en queden 3 o 4, eh? Se queda cap menys. Sí, jo sí. Fa un any i mig o un any o així, vaig posar un tuit de les Riols i em sembla sí. Que el 90% dels comentaris van ser ets una racista, no sé què. El poso ara collons. I només surt un tonto o dos. Això. És impressionant el canvi que ha fet en un any, tio. Hòstia, perquè som molts els que hem dit això no és racisme, no és xenofòbia. Aquesta gent de postmoderna, de la CUP, d'Esquerra, okay. Dels Comuns, okay. Aquesta gent menteix, menteix completament. Això que diu la Sílvia no és racisme ni molt menys. No, ja, ja. Ja ho veurem més endavant i seré molt contundent. A més endavant és molt clara aquest tema. El temps ho diu tot i ho posa tot al seu lloc. I si totalment. No, mireu què està passant, quina visió tenim ara del que va passar fa 5 anys, 5-6 anys. Ja veus. Sí, ho veiem, tenim una visió diferent ara. Perspectiva, sí. Bueno, la gent perspectiva, està farta, la gent està farta, diferent. Però la gent no només està farta del tema català, el tema català, el problema català i el tema de la independència. La gent ja. Està farta de tot. De que l'enganyin, totalment. De que el robin, de que surtin al carrer i els ataquin, de sí. Que tinguin una feina de merda, de que no arribin a final de mes. La gent està farta de tot. Totalment. I ja, el tema sí. Independència ja no és l'únic que preocupa les cases, tio, i és així. I és així. I la Sílvia, companyia, i potser algun altre conjunt polític, se n'ha adonat i s'ha posat les piles. I ja està, tio, exacte. No hi ha més. Jo crec que no, aquí partim de que vale, la gent ha dit, vale, algú que posa una proposta diferent, tio, perquè això ja està bé. Ja està bé. Doncs sí. Veurem fins a quin punt qualla el tema, però és això. Quan un partit connecta amb aquestes necessitats, amb aquests problemes que percep la gent, pot passar qualsevol cosa. Sí. Jo estic a l'expectativa, a veure com va. Ens espera una campanya forta, intensa i creem a totes. Pensa que per mi, el resultat per mi ja ha sigut positiu. Totalment, estem movent Val. El tauler polític. Estem removent... Guanyar i hem guanyat. Guanyar i hem sí. Guanyat. Perquè cada dia està aquesta senyora a la boca de tothom. Això és una victòria. Totalment. Això és una victòria. Això és una sí. Victòria. I després de llegir sí. Els comentaris de Twitter i TikTok, sobretot TikTok, perquè és algo que per mi és més nou, dic, hòsties, perquè Twitter ja m'escanec a tots, ja serà opinió de tothom i sé cadascú a qui vota.
saps? A tu et sona el Bernat Castro del Twitter? Et sona aquest d'Esquerra Republicana? Bernat Castro, no sé si et sona. Sí. Sí. Aquest, doncs, aquest ha tret la, una captura del, del tuit que jo he posat. Sí, si ja vols, l'he vist, ja l'he vist. Això dels, el que deia abans, dels tants de Vox esporàdics, no? Que és com la millor manera de fer nacionalisme català és aconseguir que tota aquesta gent que votava altres opcions polítiques et votin a tu, que tu ets independentista. Sí, sí. La millor manera de fer país és aquesta. Tu no renuncies a la declaració unilateral d'independència, ho dius contínuament, i fins i tot encara que mantinguis aquest discurs i aquesta anhel de fer, de passar l'acció, però a cap i a la fi, quan tinguem l'oportunitat, si els catalans ens donen aquesta oportunitat, doncs passarem a l'acció. Però clar, és important que la gent voti Aliança Catalana. Votar els mateixos de sempre és tenir el mateix de sempre. Sí. Una nova... Ara la legislatura que, que s'acaba ara és una altra legislatura perduda. Pere Aragonès deia que culminaria la independència. Doncs l'únic que ha fet és culminar la degradació de Catalunya. L'únic que ha fet en els seus tres anys de mandat. Sí, més autonomisme, més degradació, més decadència per Catalunya. Això és el que tenim. El català, per tot. Sí, sí, sí. Pitjor, pitjor encara. Anem a fotre una mica de canya al vídeo perquè se'm farà molt tard a mi, si no. Val, fem uns 5 minutets seguits i després fem així una mica de, val, Anthony? Perfecte. Penya, perquè diu el Lord que, com ha dit la Sílvia, no pot ser que surti gent amb matxets al carrer, no, no pot ser. No pot ser. És una bogeria el que I està ja passant. I ja no és un a l'any, no és un cas aïllat, eh? Ja no són casos aïllats, no. Això és la norma que hi ha en molts barris. S'ha convertit en una tradició, col·lega. Sí, sí, però moltes vegades tampoc no, no són feines doncs, que estiguin revaloritzades ni que comportin doncs, un prestigi. No? Per tant, és difícil que persones del país vulguin fer-les. Jo no sóc contrària a que si hi ha un lloc de treball que queda vacant i que no vol ocupar ningú del país, es doni a un immigrant, però per això hi ha les contractacions en origen. És a dir, tenim tants llocs de treball per ocupar, venen, desenvolupen la tasca, tots hi sortim guanyant i quan s'acaba la tasca se'n torna al seu país, sense comptar amb reagrupaments familiars i sense haver d'assumir doncs, que puguin generar contractes comunitats o guetos que algun dia ens puguin disputar doncs, el territori a nivell cultural, a nivell identitari, a nivell ètic o a nivell demogràfic. Vostè està en contra de les reagrupacions familiars? Jo estic en contra de que es produeixi tot aquest sistema en què venen contínuament i incessantment immigrants a ser una càrrega social pel contribuent català. Bé, això de la càrrega social no ho tornarem a discutir perquè ja li he dit que amb les dades que jo tinc no es demostra que és una càrrega social. No és cert. I en canvi sí hi ha una part de solidaritat, no?, cap a les persones que busquen en el nostre país una vida millor. Bé, jo crec que Catalunya... Vostè diria que és solidària? Catalunya no pot ser una ONG. Catalunya ha d'aspirar a ser un estat pròsper que vetlli pels drets i interessos dels seus ciutadans. Si volguéssim ser una ONG, doncs pagaríem puntualment una quota. La solidaritat sempre és voluntària i individual. En cap cas es pot obligar tota la població civil catalana a assumir el cost de les polítiques immigratòries o de les dèries immigratòries de quatre dirigents polítics. Vostè diria que és solidària? Vostè? Jo, a títol personal, doncs, quan he de contribuir en alguna causa que crec noble o que crec justa, ho faig. Col·labora amb, ONGs? No col·laboro amb ONGs. Per què? Però col·laboro amb altres entitats, per exemple, per promoure el català, per promoure la identitat catalana. Però no col·laboro amb entitats que ajudin a les persones amb pocs recursos? No. Per què? Bueno, perquè no estic obligada a fer-ho, evidentment. Tothom dedica els seus recursos a les causes que considera justes o nobles, i en aquest cas jo considero més noble i just doncs, preservar la identitat catalana, que està en risc de desaparèixer, que no pas contribuir a d'altres causes. Val, perfecte. Ja que em parla de la identitat catalana, això és el que hi ha darrere sempre del seu discurs, la defensa de la identitat catalana. Qui són per vostè els catalans? Bé, el meu poble, bàsicament, no? El seu poble? Sí. Ripoll? M'està parlant de Ripoll? No, el poble català, evidentment. I què és el poble català? Bueno, és una identitat, una nacionalitat, som un grup ètnic, no? És una raça? Un grup Existeix ètnic. La raça catalana? Bé, raça com a concepte ètnic, de lingüístic i de cultural, aquí. Doncs, evidentment, som una ètnia, no? Que compartim una singularitat, que compartim una mateixa història i doncs, uns mateixos valors, una mateixa ètica, no? Per tant, som un poble diferenciat de la resta. Una mateixa ètica?
Sí, uns mateixos valors. Però vostè, per exemple... Formem part d'Occident i, evidentment, doncs, tenim uns valors occidentals basats doncs, en la cultura judeocristiana. Bueno, com passa amb tots els pobles, evident, no? Bueno, tots els que són occidentals, hi ha altres pobles doncs, que tenen altres valors, però en el nostre cas doncs, som europeus i, per tant, compartim aquests valors occidentals amb la resta de països d'Europa. Jo li preguntava perquè... Podem posar pausa aquí. Què pensa de la gent d'origen de fora que viu a Catalunya des de fa anys? Per exemple, la gent d'origen andalús o la gent d'origen... Què deies, Antoni? No, parlava del tema ètnia, que és una cosa que ha fet polèmica, ha generat polèmica. Sí. Perquè al final l'ètnia, el que diu la Sílvia Oriols, la Sílvia, és ètnia com a comunitat humana que té lligues segons criteris lingüístics i culturals, que és el concepte modern, actual, del que és una ètnia. És a dir, és un sinònim de poble i nació. Els catalans som una ètnia, que és l'ètnia catalana. Sí, el poble català, la nació catalana. Anava a dir que si ets una entrevistadora i has de parlar d'ètnies, primer potser miris el diccionari, què vol dir? Jo anava a dir. Totalment. Només cal anar al diccionari català, al DIEC2, posar ètnia i t'ho diu clarament que és una ètnia, que és el que he dit. Textualment és el que diu el diccionari català. Però hi ha gent que, malinterpretant de forma intencionada les paraules de la Sílvia, ja diuen que, oh, raça catalana, no sé què... Ja, és que la gent és estúpida, tio. És que és així, tio. Hi ha molts que ho fan amb mala sang, que és el que més em fot. No ho fan per tenir un debat tranquil, constructiu, no ho fan per matacar, per llençar merda... Això és la política per a ells, la veritat. Saps què li passa a aquesta entrevistadora? Li ha passat que se n'ha trobat una que llegeix més que ella, bàsicament. I clar... Això sembla. Aquí li diu, perquè una ètnia és tal i l'altra, però... Però que no estàs veient que... És que no, ni ella sap el que vol dir, se li dona. Perquè li ha d'explicar, la Sílvia, li ha d'explicar... Cultura de persones, sí, perquè... una cultura, un idioma, una cosa així. Bueno. Exacte. En fi, sí. Ho ha dit la mateixa... Això ja ho havíem llegit, dels matxets. I no sé què dir, sí. Ho ha dit la mateixa presentadora, no? Mm? Sí. Va, seguim. És que sí, continuem. Una mà oberta, aquesta seria la part 2 d'això, ara, el que és... d'origen gallec. Sí, part... M'imagino que en aquest plató no ho he preguntat, però la majoria de companys que tinc aquí del programa poden tenir o podem tenir origen doncs, a altres llocs. Evidentment, hi ha catalans de diversos orígens, de diversos colors, això és innegable, no? El que passa és que allò que ens uneix doncs, és la cultura catalana i la identitat catalana. Sí, els orígens són diversos, evidentment, com qualsevol altre país o territori del món. És impossible que no hi hagi orígens diversos perquè la gent, evidentment, es mou, no? Però em pregunto, la cultura catalana està conformada per tota aquesta gent que ha vingut de fora. La cultura catalana, a mi em sembla que és molt clar que és la cultura pròpia de Catalunya, la pròpia i natural de Catalunya, de la mateixa manera que la cultura castellana doncs, és la natural i pròpia de Castella o la cultura anglesa és la natural i pròpia d'Anglaterra. Que s'ha anat enriquint amb l'arribada de gent de fora. Enriquint, no veig en quin concepte. La cultura, per vostè, els immigrants ens han enriquit o ens han empobrit? A nivell cultural, a nivell econòmic, no sé quin nivell estem parlant. En tots els sentits, cultural, per exemple. Bé, jo crec que en un moment determinat hi van haver llocs de treball que s'havien de cobrir, van venir persones a cobrir-los, algunes s'han integrat i són indistingibles de les persones que ja hi eren prèviament, d'altres no s'han integrat, però toleren, no?, diguéssim, l'àmbit on han anat a raure i d'altres directament són beligerants contra la cultura del país on han anat a espetegar. Per tant, hi ha diferents gruixos de persones, no? Diu que són beligerants contra la cultura. Sí, hi ha molts immigrants que són beligerants contra Catalunya, molts. Totalment. Que no respecten la nostra cultura ni la nostra identitat. Estamos en España, hablan en español. Hi ha molts. D'on venen aquests? Que estamos en España, hablan español porque estamos en España. Sí, és el que li falta dir, no? Coses d'aquest tipus, que és veritat, és hostilitat. Sí, i moltes altres coses. Bueno, també et dic una cosa, que aquest tipus de gent no sol anar per llocs per on vaig jo, per exemple. No, millor. Aquest també és el problema, saps? Total. Aquí al meu poble tenim, no ho diem així, però tenim sometents, eh? Vull dir, estem organitzats aquí, eh?
Que això Home, està millor molt. això que no... Perquè el meu poble, si tu baixes allà i dius jo volto a l'Oriols, potser et diran racista, però ningú li lloga la casa a un marroquí. Saps? Et vull dir, no? Lo de la raça Home, si no ho la qui mateixa és, presentadora, és veritat, Lord, sí. No serà la presentadora, la racista, i tant, i en té un tros de racista. En té un bon tros, la... sí. Vale. És que això en tenen... N'hi ha de Marroc, n'hi ha de Colòmbia, n'hi ha de... Espera, espera, digues. Que no entenen això, que ètnia no vol dir raça, no som al segle XIX. Sí, no, l'ètnia no, i la raça ja, s'entenien d'una altra manera, ara és d'una... És diferent, sí, ara és com hem dit. Clar, que no li havia quedat clar sí. ella. Ho he vist. No, no, queda clar que no. No, no. Sort que la Sílvia li ha fet un croquis aquí. Són de diversos sí, orígens, no? No, no són d'un grup concret. Els de fora de Catalunya, vull dir de la resta d'Espanya? Bé, n'hi ha de tots. Com li dic, n'hi ha que s'han integrat i que són indistingibles dels que hi eren prèviament, n'hi ha que són beligerants, n'hi ha que no, que ho toleren ni ho accepten i fins i tot són independentistes i proclius doncs, a que siguem un estat. Per tant, hi ha moltes casuístiques, hi ha molts casos individuals. A vegades sentint-la parlar, és com si em parlés d'una Catalunya que va existir fa molts anys però que no existeix des de fa segles. Hi ha una certa enyorança amb una Catalunya del passat que ha deixat d'existir fa Totalment. Enyorem un país lliure, un país pròsper, que es regeixi per si sol i que no depengui, evidentment, de cap altre estat. Evidentment que hi ha una enyorança. Sí, però una cosa és no dependre de l'estat i l'altra és un país on només hi haguessin catalans. És a dir, sembla que enyori aquesta ètnia catalana pura, aquesta puresa. No, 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 ni puresa ni no puresa. Simplement doncs, enyoro que Catalunya, la cultura catalana, doncs, sigui dominant i majoritària, evidentment, com qualsevol altre país. A Itàlia, doncs, qui domina i qui... La cultura majoritària i la cultura dominant és la italiana. A Espanya, doncs, és la castellana, en aquest cas, no? Per tant, nosaltres... És que em fa gràcia perquè moltes vegades se'ns acusa de supremacisme per demanar exactament no, el mateix que estan exercint d'altres països europeus o de tot el món. Per tant, jo crec que tenim dret a que la nostra nacionalitat reneixi, no, a que torni doncs, a agafar força i a que no desaparegui. No estem reclamant absolutament res fora assenyat ni fora del normal, sinó simplement allò que tenen la majoria d'estats i de nacions del món. Jo estava pensant ara mentre l'escoltava, què poden pensar els immigrants que ens estan veient o estan escoltant aquesta entrevista? Com es poden sentir? A mi m'han votat molts immigrants, ah, sí? A Ripoll, vull dir, de diversos orígens, també. Per què? Perquè també estan amoïnats, no?, per tota aquesta voràgida d'inseguretat, d'incivisme, no?, d'aprofitament dels recursos socials, perquè l'immigrant que ha vingut aquí a treballar, a guanyar-se la vida i a integrar-se, tampoc veu amb bons ulls doncs, aquell que ha vingut aquí a gandulejar i a viure del sistema o que està creant contra comunitats i guetos i s'està radicalitzant, no? Per tant, hi ha molts immigrants que veuen amb bons ulls també aquest projecte polític. Val. Diria que la majoria d'immigrants que venen a treballar? La no, majoria? La majoria jo crec que no. Ara que hi ha una part que evidentment ve a treballar i a guanyar-se la vida, a assegurar o garantir un futur més digne als seus fills i de passada doncs, a integrar-se i a formar part d'aquesta societat, doncs sí, evidentment Però que n'hi ha. Però la majoria diu que no. Vostè sap que a Catalunya hi ha 800.000 persones de nacionalitat estrangera treballant, eh? És a dir, les dades acrediten que els immigrants venen a treballar, no pas a gandulejar. Els que no treballen no poden Les dades marxar. Acrediten 800.000 i quants n'hi ha que no treballen. No? N'hi ha molts que no treballen, n'hi ha molts que viuen de renta, n'hi ha molts que treballen dir, puntualment per accedir a les ajudes La població estrangera a Catalunya, un moment, la població és de 1.361.000. Eh? Clar, aquí vostè ha de pensar que hi ha moltes criatures, hi ha gent gran, no, hi ha gent que no està en edat de treballar. I gent a la presó. D'aquests 800.000 estan treballant. Bueno, estan treballant puntualment moltes vegades. Eh? N'hi ha molts que accedeixen al mercat laboral, treballen uns mesos per tenir aquestes prestacions i després doncs, no treballen més. I n'hi ha que sí, que evidentment doncs, treballen i es guanyen el seu sou i per tant contribueixen a la societat. Això per tant, és jo li estava preguntant això, com es pot sentir un immigrant que ens estigui veient? Bé, jo com li he dit, l'immigrant que ve aquí a treballar, a comportar-se, a integrar-se, a contribuir a la societat, no s'ha de sentir ofès en cap cas pel meu discurs. Ara, evidentment, em veurà amb beligerància aquell que ha vingut aquí a viure de renta, a viure de subsidis, a delinquir i a qüestionar els nostres valors occidentals. Aquest, evidentment, no veurà amb bons ulls el nostre projecte. Val. Vale, un moment. Diu a l'Alquin, els presos es mantenen amb impostos, correcte? Collons, 32.000, 39.000 euros. Surten molt cars. L'any que en surt cada un, tio, que me'ls donguin a mi. Que li fotin un tret al cervell al violador i que em donguin a mi els 39.000 euros, tio, saps? Llavors que et digui, i ja li foto jo el tret, si vol. M'ho fareixo.
A un pederasta o a un violador, al moment, pa, fora. I els 30.000 per mi, tio. M'ofereixo, eh? No, no, jo no ric, tio, no faig bromes. És que a més... Una persona que toca un perquè... nen hauria de ser afusellat al moment. Punt, s'ha acabat, no hi ha més. I els 30.000 euros no per mi. Jo no soc favorable a la pena de mort, però... Prendre la ràbia i tot el que produeix. A sobre que jo no he pogut ni tenir nanos, tio, per les merda condicions que tenim avui dia. Com vols que tingui una criatura si apenas puc menjar jo, tio? Sí, saps? És complicat. I a sobre et venen els moros i et diuen es que vosotros queréis tener perros y no hijos. Però a veure, fill de puta. Però com vols que tingui fills? Si t'he de pagar els teus. No et surt a compte. No et surt a compte al final. Pena de mort als pederastes al moment i tiro a la nuca i a la cuneta. No, no ha d'haver ni... No poden respirar ni un minut més el mateix aire que nosaltres, tio. Ha de ser així. Contra aquest tipus de gent... És que Bukele, tio, Bukele. Ens fa falta un Bukele aquí. O dos, o tres. No, no, jo t'ho juro. Hi ha coses que tolero zero, tolerància zero. I això n'és una. Ja t'entenc, ja. Ni això n'és una. Ni els animals ni els nens es toquen, tio. Que, per cert, Lord, si estàs per aquí, porfa, pots fer-te un recordatori que tornem a mirar el tema, parlant d'aquest tema, el tema del mexicà aquell, el que va fer el director de cinema mexicà que va guanyar el premi aquell, el documental dels nens sequestrats, que fem un seguiment a veure com porta també la recollida de vals per presentar-se a les eleccions a Mèxic. Vale? Que ho mirarem demà. Apunta-t'ho, porfa. És el meu secretari. Vale, penya. Fins aquí. Alguna cosa a dir del que ha dit fins ara la Sílvia? Bueno, és el mateix tema. Immigració, recursos... Final, una mica pel tema dels recursos. Que, sí. Tenim un munt de delinqüents multireincidents a Barcelona, Balears, tot aquest territori. I la veritat és que tenint en compte això, el que no és normal és mantenir-los aquí a catalanes, si són estrangers, en cas que fossin estrangers, cap a casa seva, fora. No és normal que tinguem la justícia col·lapsada i que al cap de 5 minuts després de ser detingut aquest delinqüent torni i així contínuament fins a saber quantes desenes o centenars de reincidències. O sigui, imagina. Fins quan, no? I és com un... Al final sembla que no t'empara res, no t'empara cap llei, cap protecció, cap seguretat. Ha arribat en aquest extrem. Que delinqüents que delinqueixen i tenen aquest modus de vida, que no és que no siguin... No són pobres, ni molt menys, aquests. O sigui, es lucren amb el que roben. I és la vida fàcil, en tot cas. Que sí, que sí, que sí. Aquests. És que ho fan amb violència, de forma agressiva. No, no és un furt en un supermercat, que ens entenguem. No, que sí, és violència, ja ho sé, ja. Tinc una amiga que té un bar al centre de Mataró i ha sortit moltes vegades darrere d'un lladre perquè els estiren els bolsos a les senyores grans. I en una d'aquestes li van donar la creu blava dels Mossos d'Esquadra. El va tenir el moro enganxat a terra fins que va venir la poli. Després l'extrema esquerra diu que anem contra els més febles i vulnerables. Mentida. Sí, sí. Quan els més nosaltres anem amb aquesta àvia que... Nosaltres estem al costat d'aquesta àvia que és robada i acadadida i aquesta sí que és la persona vulnerable. Ells van amb el delinqüent, amb el criminal. Sí, que sí, que sí, que sí. Ai, és que han tingut un passat diferent al teu. I què ho he de pagar jo? és que toca tal, saps? O jo què sé, el tema... T'has de deixar agredir, t'has de deixar pallissar. A mi no em molesta que si ve algú de fora perquè realment necessita per buscar millors condicions, millorar la seva vida en general, que hi hagi un impàs de que se l'ajudi a adaptar-se. Però què es fa perquè s'adapti aquesta gent? Què s'està fent perquè s'adapti aquesta gent? Per exemple, dius, vale, mira, et donarem durant 6 mesos assistència, ajuda, el que faci falta,
Però tu després d'aquests 6 mesos has d'entrar al mercat laboral, si no... Per exemple, és... Llavors, dins d'aquests 6 mesos, un pla d'integració. I existeixen aquestes coses? Hi ha plans d'integració? O es deixen allà en un pis i a la venga? Existeix una mica això a mitges i... I mal fet. Aquí sempre es fa... Tot aquí a Catalunya, jo crec que tot es fa a mitges i malament. Saps, la declaració d'independència, a mitges i malament. Malament. També, en tot. I això amb tot. No sé, no? Això és Catalunya. Hi haurà una mica de procés d'adaptació i de control una mica de tot això. I escolta, ara no ho hem dit, però aquest 500.000 d'immigrants il·legals que volen legalitzar sense haver ni mirat si són delinqüents o a saber què han fotut? Ja. Yeah. Com si 500.000 de persones no va bé, no consumissin aigua, no consumissin recursos... No sé. És que, a més, hauries de saber qui són, si tenen antecedents en els seus països, un seguit de coses que no ens podem permetre una regularització així a cegues, que no sé com ho estan fent, sincerament, però a cegues no ho poden fer. 500.000 persones de cop. Doncs ho estan fent. Ho han valorat, cas per cas, com ho dubto molt, perquè em sembla a mi que 500.000 persones no es fa. Doncs ja tenen una excusa, ja tenen una excusa per fotre més funcionaris. Més pagueta, que vagin validant. El tema de les menjadores en parla aquí el vídeo? A l'entrevista? De fet, s'ha dit al principi que li tenen por per això. Que... Ah, bueno, tenen ja, por de... és el primer que vols suprimir per les menjadores. Quanta penya... Clar, i volen mantenir-se el poder. Quanta penya acabarà Endesa? És la meva pregunta. Bona pregunta. En qualsevol altra... Vingueta. Acabaran uns quants a Endesa i els altres a saber, a Ferrovial. Segur. Típiques, no? Bueno, anem a fotre-li el vídeo una altra vegada perquè és tardíssim, nois? Perfecte. Vinga, va, queda'ns. Vostè alguna vegada, li he sentit dir, em va cridar molt l'atenció, va dir que vostè era islamòfoba. Ho manté? Vostè és islamòfoba? Sí, sí, realment a mi em fa por una ideologia politico-religiosa que s'està estenent pel món, que està qüestionant els valors occidentals i que està intentant imposar una visió fonamentalista, no?, allà on governa. I, de fet, allà... L'islam és una religió. És una, per mi és una ideologia politico-religiosa, que és diferent d'una religió, no? Per mi intenta, doncs, coaccionar els fidels, els intenta imposar un model de vida que no és compatible amb els valors occidentals, que està, a més, fomentant tota una sèrie de valors misògens i tota una sèrie de beligerància contra, per exemple, els homosexuals, que està atiant l'odi contra tots aquests col·lectius i contra els europeus i les persones que professen d'altres fees, com, per exemple, els cristians o els jueus, i, per tant, per mi és un perill i una amenaça real per a la nostra civilització. L'islam, en general. L'islam en general, evidentment. S'ha venit a generalitzar, evidentment, no? Evidentment, estem perquè, generalitzant clar. Perquè hi ha molts fidels doncs, que no combreguen amb aquesta visió radical i que no estan disposats a renunciar a les lleis civils per poder imposar les lleis religioses. Però sí que és cert doncs, que les mesquites d'aquest país, o almenys bona part de les mesquites d'aquest país, estan fomentant aquesta visió radical, estan qüestionant les nostres lleis civils i estan intentant imposar la seva llei religiosa al conjunt de la població. Sap que a Catalunya hi ha, si la dada és bona, 600.000 persones que professen l'islam. Sí, és poden probable. Sentir que vostè les posa totes al mateix sac. Bé, vostè sap que hi ha vora 300 mesquites i que una tercera part són salafistes i que, per tant, propaguen idees absolutament radicals i antioccidentals. Per tant, és veritat que no tots combreguen amb aquest fonamentalisme, però també és veritat que aquest fonamentalisme està avançant a casa nostra amb la permissivitat de les institucions. Vostè és creient? Sí, sóc creient. És que a vegades em pregunto si vostè és creient, creu en un Déu, però no respecta la gent que creu en un altre Déu. No, en absolut, eh? Jo, un Déu diferent al seu. Jo crec que no el dret de culte, crec que tothom ha de tenir dret a professar la seva fe, el que no accepto és que deixin obrir mesquites. Això és de P3, eh? És a dir, a veure, ha de conèixer... S'ha de conèixer una mica el que és l'islam i l'islamisme, perquè si no, no s'entén res i jo em sembla que la gent manera d'aquesta no... Sí, això és... Com pots comparar una cosa amb l'altra, tio? Ja. O sigui, a tu algú t'obliga a anar amb una creu penjada o amb... No, a mi cap cristià m'ha obligat a creure en Déu, ni a posar-me una cosa, ni a celebrar cap festa seva, ni... Ni té la intenció el cristianisme en general
d'inculcar la gent que es converteix en cristianisme perquè... A mi em sembla bastant curiós que que creï tanta polèmica o tant d'escàndol per dir que és islamòfoba. Quan la CUP o aquesta gent diu que som cristianòfobs, no? No es crea la mateixa intensitat de polèmica. O sigui, a bé ser cristianòfob i és perfecte i s'ha d'aplaudir, però si és islamòfob és un desastre racista, és absurd. És absurd. Una comparació i a més ja et dic que... Una comparació que estem parlant... Sí. Anthony, si beus alcohol no passa res, ets un màquina. Si fumes porros ets un yonqui de merda i un amargat i un... Però tot és droga i tot és el mateix, m'entens? Però una cosa està totalment més ben vista i l'altra cosa està més, com més mal vista. Totalment. Jo també m'he declarat islamòfoba... Vull dir, us ho dic ara i ho he dit al Twitter. A qui no li agradi, mira, teniu una creueta a la dreta, podeu tancar el canal. Per mi, al final per mi la islamofòbia no existeix. Bàsicament perquè al final és una paraula que la foten com la típica etiqueta per atacar algú que critica el dogma islàmic o de qualsevol altra religió. Al cap i a la fi, la Sílvia doncs, diu en determinades ocasions, en moltes ocasions, que està en contra de tots els extremismes. Les dones han d'entrar per la porta de darrere. On... O sigui, diu que està en contra de tots els extremismes. Sí. I un dels més greus és l'extremisme islàmic. Sí, sí. És un dels més greus. Tenim en compte que la majoria de les radicalitzacions a Catalunya, la gran majoria, són jihadistes. Sí, sí, de context de l'islam, de l'islam i de l'islamisme. I si tant es critica el tema de l'islam és perquè no és normal que, per exemple, en la fi del Ramadà et trobis a Lleida a dones invisibilitzades darrere d'una tanca, com si fossin bestiar. Això és una puta vergonya. El que no és normal és, al final del Ramadà, trobar-te a un munt d'homes allà en un carrer, en una plaça allà del Raval, allà a Barcelona, que tots siguin homes, com són les dones. No és normal que si te'n vas en una mesquita, les dones vagin per una porta petita allà, insignificant, i els homes vagin per la porta gran. És a dir, estem normalitzant un masclisme, una cosa retrògrada, opressiva, que nosaltres no estem permetent a la nostra cultura. Que és millor perquè és cultura forana i ho poden fer aquestes merdes? Poden ser masclistes, homòfobs i fer-ho amb llibertat? Perquè són de fora? És absurd. Jo vull que dones i homosexuals, encara que siguin de cultura diferent, tinguin els mateixos drets i llibertats si viuen aquí a Catalunya, com qualsevol altre ciutadà. No, evidentment, és que totes les persones, és que... igual l'etiqueta que li posis darrere, han de tenir les mateixes condicions i les mateixes de tot, i punto. Doncs per defensar això, ens diuen racistes, xenòfobs, islamòfobs i la mare que els va parir. Aviam, o sigui, et diuen de tot. Aquí... Quan vull els mateixos drets per tothom. Els mateixos drets i deures per tothom. Sí, tal qual, diu l'Alkin. La majoria dels estats islàmics són incompatibles amb els drets humans de la ONU, cert? Les dones la majoria, se'n diran, sí. I és clar que hi ha musulmans bons, i hi ha de tot. Els salafistes són el problema, exacte. En el meu cas sóc agnòstic. Sí. Bona comparació, Míriam, amb el que he fet de l'alcohol i els porros. I Anthony li deixen perquè Esquerra vol els seus vots. És que aquest és el problema. Esquerra totalment, ha dit, sí. Hòstia, aquí tenim milers i milers de vots. I la bossa, han anat, sí. Han anat a sac i d'una manera tan descarada... Però ja et dic, que abans que votar Esquerra acabaran votant un partit islamista. Punt. Això sí. Si té ocasió, això és el... I Esquerra s'anirà a la merda igualment. I Esquerra és el pont per fer néixer aquest partit islamista. Doncs sí. Perquè sí, el senyor Pere Aragonès és el que diu que vosaltres, musulmans, no cal que us integreu a Catalunya, vosaltres sou Catalunya. L'altre dia... Quina manera d'integrar la gent és aquesta? Sí. No s'integra ningú així. És no respectar el teu propi país, a la teva gent.
i que la gent de fora que vingui però s'integri. No, no ho fa això, fa tot el contrari. I ara, amb la polèmica aquesta, ja que estem parlant del tema islam, islamisme, el tema de, sabeu, de Ripoll, del cartell de la festa major que s'ha desqualificat perquè hi ha una nena amb vel, que és la que no hem tocat, doncs, ostres, totalment d'acord en aquesta desqualificació. No, és que no podem permetre que tot això entri en el nostre món i ho normalitzem, perquè cada vegada anirà més, perquè la seva cultura és una cultura invasora i les seves idees, i la religió és una religió invasora, tio, i ja està. Si estan en... De fet... Si ho diuen ells, vamos a conquistar Europa con los vientres de nuestras mujeres, ho diuen ells, no ho diem nosaltres. I el líder de Mas, ara, també, donant, diu, prepareu-vos, els hi han matat el fill, ara venen aquí a fotre bombes, vinga, home, va. Hi ha un desastre. Al final és això, que revés, tio, tot. La versió més real i extremista de l'islam s'està fent forat. Sí, bueno, això, aquesta és una altra. El camí que està agafant l'islam no és el camí del Corà, eh? Això també s'ha de dir. No, totalment. Totalment d'acord. El que va fer l'Església amb el cristianisme ho ha fet l'islam amb el Corà. I pel tema del vel islàmic, tornant amb aquest tema, em sembla bastant increïble que aquí s'intenti normalitzar aquest símbol d'opressió misògina, masclista, patriarcal. Una cosa que les pseudoesquerres del nostre voltant, en principi, haurien de combatre. I és bastant confús que amb el tema de l'islam no diguin res i que els sembli molt bé i parlin de diversitat i de no sé què, que estan matant a dones a l'Iran perquè estan en contra del vel i no els volen posar. I fins i tot al costat de casa nostra, França, s'han carregat a una nena de 13 anys perquè no es volia posar el vel i anava com amb roba occidental. Què estem fent exactament? Perquè la pseudoesquerra aquesta ha oblidat els valors més elementals, perquè se n'ha oblidat, passen olímpicament. I no sé per què, no ho entenc. No, ja, jo tampoc, tio, és molt heavy. L'Alkin diu que l'islam real busca la pau, sí, el Corà, sí. I les dones diu al Corà que no tenen gana tapades. És molt interessant a l'islam si ens informem. Sí, segurament sí, igual que per mi són interessants per el coneixement de qualsevol tipus de cultura, em pot semblar interessant. Si entens com són i si entens que visquin a les seves regions, acostumats a les seves cultures i d'allò, que fotin el que vulguin. El que no pots pretendre és anar però més important a un altre país amb uns altres costums i que ells s'adaptin a tu. No. Imposar la teva, no. Això no pots fer-ho. Ja vam és a dir, nosaltres si hem d'anar, jo què sé, a un d'aquests països musulmans, ens diran que respectem les seves costums. Però ells venen aquí i volen que nosaltres seguim igualment les seves. Sí. Què collons està passant? I a més a més... No ens respecta ningú. Són les seves costums i s'han de respectar. Doncs que ho facin a casa seva, no aquí. No, la meva costum és fotre't un calbot cada dia. Fem-ho tradició. Aquest relativisme. Aquest relativisme cultural... Que sigui tradició, a veure si t'agrada. Això se li diu relativisme cultural i és una puta vergonya. No, no és acceptable. I si ho volen fer, que ho facin a casa seva, que allà són majoria i estan d'acord a fer-ho majoritàriament. Que ho facin allà, que a mi em semblarà igualment malament. Perquè a mi el que no m'agrada és que homosexuals a l'Iran o en aquests països siguin penjats de grues. I a mi, si he d'acollir a aquests homosexuals, doncs endavant, jo els acolliria perfectament. Saps que quantes vegades penso, pobres nenes, nens, qui sigui, nois, ja, bueno, sobretot de joves, homosexuals que visquin en aquests països, tota la vida sense poder... Un calvari. Tota la vida sense poder ser tu. Ja, és horrible, això. Buah, tio, jo que he tingut sort. I ara... No he de sortir ni mai ni de l'armari ni res. He tingut molta sort. Perquè jo ho he portat sempre amb molta naturalitat i mai no m'he deixat que mai em digués res, ningú.
perquè els rebento. Aquí a Catalunya el problema és les agressions contra homosexuals, la pujant. Fuà, mai podran saber el que és la veritat, tio. Mai ho podran saber el que és la vida, tio. No podran saber-ho mai. No. Viuran oblidats tota la vida, tio. Que trist. Malson. Però és això que et deia, que ara tenim un problema aquí a Catalunya, que és que estan augmentant les agressions contra homosexuals, contra persones trans. Això està passant ara aquí a Catalunya. Mm-hmm. Sí, sí. Hi ha gent que, a part que hi ha un problema a l'educació, també ens trobem amb un problema amb la immigració, cultures que són de fora, que no respecten ni els drets de les dones, mm-hmm. ni els drets dels homes. Sí, sí. No els consideren persones dignes de respecte. Això ens estem trobant. Sí, que sí. Per això tant d'allau d'agressions, de vexacions, i això hem de fer alguna cosa, hem de plantar cara d'una vegada. No, que sí, estic totalment d'acord. Això no pot continuar avançant, tio, així. I doncs en aquest sentit, i els vots dels si hem d'acollir... En sèrio votaran Esquerra i CUP? Espero que no, perquè és un suïcidi. Els homosexuals, si es fan... És votar en contra dels teus propis drets. Si es fan un petó, els poden tancar a la presó. I dins de la presó, espera't. Ja veu. Aquest és el problema. És quan rebem gent, si és que hem de rebre algú de fora, hauríem de fer-lo signar un compromís de respectar els drets mentals de dones, d'homosexuals, de respectar els nostres drets civils. Si no ho respectes, trenques el contracte i marxes cap a casa teva, al teu país. Això és el que hauríem de fer. Sí, sí, sí. En el meu cas, soc bisexual. Si a les persones no se les ha de mirar pel seu sexe o el que li agradi, són persones, ja està. Ja. Ni home, ni dona, ni sexual, ni bisexual. Persona. Tens els mateixos drets. Tu i tu, i sigueu com sigueu per dins. És que es tracta d'això, tio, saps? Ja està. L'altre dia vaig veure un vídeo d'una noia, una bully, apretant un nano del col·le, fins que el nano s'aixeca i li fot una hòstia i la deixa estesa. Dic, jo aquí només veig una persona empipant a una altra i l'altra s'ha rebotat. Ni home, ni dona, ni hòsties. Tu no pots anar emprenyant a la gent, tio, per la vida, tio, saps? Perquè un dia un te la fotrà. I sigui noia. I aquí no hi ha sexe que valgui. Si ets una mosca collonera, un dia te la fotran. I ja està. I en aquell cas li va fotre una noia. Mira, estic amb mala sort, noi. És així. Jo només veia una persona que li va fer una altra, punt. I l'altra, doncs, s'hi va tornar. I és que li va fotre una dosis d'igualtat de gènere i li va dir... És que la va deixar... Bueno, la propera no tocarà tant la moral. I ja està. No hi ha més. No pots anar empipant a ningú, ni homes ni dones. I ja està. No hi ha més. Sí. Bueno, exacte. Vaig a posar això, nois, 4 minuts, que no ho acabarem mai. L'Alquim riu, jo és que estic molt sonada, ja ho sabeu. Posem això, val? Que hem d'anar acabant, penya. 3 horetes de directe i... 3 hores portem ja. Dormit, em sembla, ja no dius res. Li vaig a fotre, vale? On han d'anar a pregar amb sales a part per no provocar els homes, jo estic d'acord que es poden obrir mesquites, però cenyint-se a les normatives, als valors i a l'ètica europeus. Qui no vulgui cenyir-se a aquestes normatives, a aquests valors i a aquestes ètiques, doncs que vagi a professar la seva fe al seu país. És així de simple. Sí, em diu que és creient, el Papa Francesc, precisament, té un discurs d'acollida a l'immigrant. Sempre adverteix del perill de no integrar-los. És més, avui veurà que el Vaticà ha fet un document, Dignitat Infinita, doncs, quina millor manera d'integrar que fer-ho amb els nostres costums. O sigui, sí, quina millor manera d'integrar que fer-los complir amb les nostres maneres de fer. Clar. Que sí, llibertat de culte. Però, ostres, drets de les dones, drets dels homosexuals, drets dels que no creuen en res. En l'islam, doncs no, tota aquesta gent són infidels. Doncs no. Clar, aquest és el problema. Aquí ho fan a la nostra manera o no. Aquí tenim un marc alt, un marc de costums. La seva i de portes endins, i ja. Clar. Perquè a mi això d'haver de pagar les misses del diumenge a TV3 no em fa puta gràcia, tampoc. Jo no tinc per què amb els meus impostos pagar allò, tio. Ja. I encara hi ha missa a TV3, tio, el diumenge de debò. Si és que ho veieu com no avancem. Un dels grans punts que ressalta el Vaticà i el Papa Francesc és que no es pot negar mai l'ajuda a la gent pobra. I diu que els immigrants
dels pobres són els que més ho pateixen. I parla de la importància d'acollir immigrants. Bé, el fet de ser cristiana no m'impedeix també ser nacionalista catalana i voler defensar doncs, els drets i interessos del meu poble, que és el que estic fent en aquest cas. No? Vale. Vull dir, no faig mal a ningú per defensar preferentment aquests drets i interessos dels ciutadans catalans, i jo crec que Catalunya té els recursos i el territori limitat i que, per tant, no podem estar acollint indefinidament tot aquest volum d'immigració o aquest allau immigratori que estem rebent i que ens condiciona la quotidianitat, doncs, com li dèiem, dades de delinqüència i d'inseguretat bastant nefastes. Vostè és mare de 5 fills, oi? Mm-hmm. Els seus fills tenen amics musulmans? Totalment, sí. I? Sí, sí, cap problema. Estan ben integrats a Ripoll? Bé, n'hi ha de tots. Hi ha nanos que estan molt integrats, que parlen perfectament el català, que fins i tot celebren el Nadal, que vull dir que fan vida normal occidental, i hi ha nanos que no. Doncs veus nenes... Vostè creu que un musulmà que ve a casa nostra ha de celebrar el Nadal? Ah, no, ho he dit com a anècdota, perquè realment... Que pesada! No? Ho he explicat com a anècdota, que hi ha nanos que estan celebrant el Nadal, no cal que ho facin, evidentment, però el que no pot... Que li demani un musulmà que celebri el Nadal. El que no es pot consentir és que hi hagi nenes de 10 i 12 anys que accedeixen a les aules públiques amb un vel islàmic cenyit al cap, que és clarament doncs, un element misògen, no? Que les considera doncs, pecaminoses i que això s'exhibeixi a dins d'una aula pública. Això és totalment inacceptable. Vostè es presenta a les eleccions al Parlament de Catalunya per Girona, oi? Sí. Com és que no s'ha presentat per Barcelona? Perquè... És per on es presenten els líders dels partits. Soc de Ripoll, vull donar l'oportunitat als ripollesos de demostrar si encara tenen confiança o no creuen en el meu projecte, i per altra banda, doncs, potser ja n'estem una mica tips a comarques, no? D'aquesta capitalitat sempre de Barcelona, també Girona, volem capital. Reclamar el nostre dret doncs, a gaudir de recursos i a gaudir de competències. Jo sempre ho he dit, Girona, capital. És veritat que vostè fa un temps a formar part d'una associació... podríem dir una patriòtica, que es diu Els Intransigents. Sí. És així? Diria que vostè és intransigent, perquè aquesta associació el que diu és que vol preservar els trets etnogràfics identitaris dels catalans, la raça, el llinatge, i que s'ha de radicalitzar els catalans. És així? Bé, jo crec... Encara combrega amb això? Jo crec que hem de defensar el país de totes les amenaces o de tots els riscos, crec que hem de garantir un futur digne pels nostres fills, i crec que tenim dret, com qualsevol altra nació del món, a reclamar allò que és nostre. Però encara no... O sigui, ja no forma part d'aquests intransigents o encara sí? Que jo sàpiga no existeixen ja no existeix, actualment. Eh? Que jo sàpiga, eh? No deia per aquest tema de radicalitzar, perquè quan a vostè se l'acusa d'extrema dreta, vostè sempre diu que no es considera d'extrema dreta. No, és que no soc perquè extremista. Perquè no es considera extremista. No, en absolut. I en canvi sí formava part d'un grup que volia radicalitzar. Bé, jo crec que hem de defensar radicalment allò que és nostre, perquè els altres bé s'encarreguen de defensar allò seu, no? I Catalunya només ens té nosaltres per defensar-se. Per tant, crec que s'ha de fer una defensa radical d'allò que és nostre. Aquesta Catalunya que vostè em defineix tota l'estona, no li fa por que sigui una Catalunya aïllada de la resta? No, gens. Una Catalunya tan pura? No, gens pot... ni mica. Jo crec que en un projecte d'estat català que es basi en la prosperitat, en la seguretat i sobretot doncs, en preservar allò que ens caracteritza, que és exactament el que estan fent molts altres estats i moltes altres nacions del món, i això en cap cas vol dir quedar isolat ni fora d'òrbita, en absolut. Sí, però com li deia abans, tots els estats es caracteritzen per la història que han tingut d'immigracions. Sí, la nostra també. Evidentment, hi ha catalans, com he dit abans, de tots els orígens i de tots els colors, que comparteixen la mateixa cultura i la mateixa identitat. Val, doncs, Sílvia Oriols, gràcies per haver vingut al programa. A vosaltres. Se'n torna cap a Ripoll? Cap a Ripoll. Molt bé, doncs bon viatge, gràcies. Gràcies, igualment, merci. Ja, sobre l'engega la verda. Això de... Ja que estàvem parlant del tema dels intransigents... Sí. És un grup que... De joves, bé, de joves, això. Si té pinta... O què? Em sembla a mi que els... Però, hòstia puta, o sigui... Només poden ser radicals els joves de la CUP i de CPC i tota aquesta gent? Sí. O sigui, has de ser ultramarxista per ser radical i que es vegi bé? Arran. O sigui, quan un és jove... Quan un és jove, doncs, té doncs, més passió, més, tot més abrandat. Un moment, ostres, calmes. Una periodista però, ostres... va sonar molt en el moment Puigdemont i tal, que també va sortir el fax amb la Rahola barallant-s'hi tota l'estona, que es deia Laura Fàbregas, la coneixeu?
del Crònica Global. Ara està en una talla que la van treure d'allà perquè era la boca. Bueno, aquesta noia és de Quintantona, estudiava amb mi. És com l'Arrimadas ara, vale? Parla igual. Pues que anava amb samarretes d'anarquista. Era un anarquista i era indepe, però pesada, indepe pesada, de les de... que tot el dia parlava de política amb els profes, de la que els profes... Pesada. Que els profes inclús buscaven què et sembla això, no sé què. Pues la tia ara és com una rimada. Oh. Saps? Hola, no sé per què dic això, tio, no ho havia d'haver dit, però bueno. Podrit. I... No per res, que aquest pis és de la seva tieta. Oh. Ui, ui. Mira tu, filla de... T'has posat en un jardí, eh? No, però la tieta és superindepe. Són molt macos, de fet. Ah, mira. Sí, no es porten gaire bé, eh? Em sembla a mi. Ostres. I això, tornant també... Sí. És bo que vagi de candidata per Girona i també sigui candidata a la presidència de la Generalitat. Mm. Perquè d'algú és això que... posa en el focus les comarques, no? Sempre es parla de Barcelona, tota la pesca. Ja va sent hora de que la resta del país tingui més veu i més vot. Sí, el que ens queixem que fa Madrid amb Espanya ho fa Barcelona amb Catalunya. Totalment. Xucla tots els recursos. Estem fets a l'espanyola i això també ha de canviar. Xucla tots els recursos. Tio, mira els pobles com el meu, no hi ha diners, no hi ha recursos. No tenim una escola aquí ben parida pels nens, estan en barracons, nens de 5 o 6 anys. I després te'n vas a segons o quins llocs i flipes, tio, les escoles que tenen, saps? Total. Però bueno, diuen que la nostra és la propera, eh? A la que s'aprovin els diners per a escoles és la primera que s'aprovin. Veurem. Ja, per això també necessito que surti Aliança quan abans millor, tio. Sí, eh? Perquè sé que aquestes coses tiraran endavant amb un partit com Aliança, no amb Esquerra. Si Esquerra no ho ha fet, i han estat governant 4 a 8 anys. Ja veus. I tornem al tema aquest de la integració, de la immigració i tota la pesca. O sigui, al final la Sílvia ho comentava. La Gemma Nierga ha posat aquestes declaracions del Papa i tal, Papa Francesc, i és com un... insisteix la Sílvia en aquí, que Catalunya té uns recursos limitats. No podem anar acollint de forma indefinida fins a saber quan. Ja hem complert. Ja hem arribat a més enllà del topall. Sí, l'altre dia algú posava un exemple molt clar, no? Si tu tens una família i cada any durant 20 anys tens un fill, què passarà al final de diu, pues que hauré de vigilar perquè no els podré donar de menjar. I diu, pues és el mateix. Exacte. Exacte. És exactament el mateix. L'economia de la petita... està afectada. En microeconomia és això? Sí. Tu si tens una casa, tens un pis, tens 4 habitacions i només vius tu i vols acollir a 3 persones més, doncs faràs 3 persones més perquè tindràs 4 habitacions. Però no convidaràs a més gent a venir quan ja no hi ha habitacions disponibles per tothom. O que faràs un pis patera? No. No, perquè llavors hi ha problemes. És sostenible. Clar, problemes greus. Però clar, i és això. No, en microeconomia es veu molt clar. I sembla que en macroeconomia tot és infinit, recursos indefinits, lloc indefinit. No és així. El planeta... O sigui, amb el planeta queda tot molt clar i pel tema de l'emergència climàtica sembla que ho tenen molt clar. El planeta té uns recursos limitats. Doncs Catalunya té els recursos encara molt més limitats, però sembla que no. Fa pinta de que per ells no. Les incongruències del postmodernisme són aquestes. Sí, és veritat. Sí, sí, sí. Tal qual. Sí. Doncs bé, senyors, senyor Alkin, que diu que volem la maleïda vegueria del Penedès, això, anirem amb els Almogàvers a fer-nos amb ella, i li treu la presentadora. Ets la millor, Míriam, vegueria, Federació de l'Estat Català. Però això farem, tornarem a les vegueries, tio. I tant, és el que toca. És el que hauríem de fer.
És com, bueno, Total. jo ho estic veient en el meu, aquí en el meu poble, que s'han fotut moltes neteges als boscos i tal, però tot de cara a la galeria. Si t'hi vas fixant, només han netejat les zones que es veuen, les que no es veuen, no. Que cabrons, tot per la cara, per poder després dir, mira, tot el que hem fet ja, però i tot allò, i tot allò, i tot allò. Bueno, en fi. Ja. Gent, ho deixarem aquí, que se m'ha fet super tard, jo demà matino molt. La llei de Millor. Vegueria està aprovada pel Parlament, diu. Mira, ja, però al cap i a la fi no... Què són exactament les vegueries no ara? Està no està implementada. Sembla que... Clar, és això. Tenim les províncies encara. Una llei autonòmica no dona per res. No, clar, és que és això. Perquè necessitem més un estat català i implantar, en lloc de carregar-nos les províncies i posar les vegueries. Això és el que hem de fer, és que si no... Bueno, gent, comencem una època... Bueno, amb cares noves, una mica, que ja tocava també, tio, una mica amb el tema sí. política. Perquè, bueno, sí, ja no només sí, per Aliança, per altres formacions, com l'FNC i aquests de l'hora, que no tinc ni idea no. de on. Però almenys haurem una mica de cares noves i una mica de debats Home, diferents. Home, no és tan... A mi alhora no són tan nous. Sempre el Cigronet ja m'està cansant una mica, la veritat. Perquè alhora, bàsicament, la cap de llista serà la Ponsatí. Que aquesta ah, sí, és veritat. Senyora, aquesta realment ja va ser present al 2017. Mm. Jo crec que va ser hora de no posar al capdavant els líders del 2017 o actors polítics que ja hi van ser, perquè ells van tenir la seva oportunitat i no van fer el que tocava. De fet, per això alhora no m'acaba de fer el pes. S'haurien d'apartar i s'haurien d'haver apartat a temps. Sí. I amb honor fa temps, ells, sí. a temps. I dir, no, jo sí, he sí. fallat, no he pogut, deixo el càrrec perquè entri algú que tingui empenta. Pum, no ho han fet. S'han apoltronat? No. Toca castigar. Toca castigar, tio. Sí, sí. Sí, sí. I per això, doncs... A l'hora de número 7. No, de 10. 10, número de 10. De 10. És sí. igual, si no sortiran. Anem a sac. Bueno, l'altre dia els ho vaig dir enmig del poble, dic, entrarem per la porta gran del Parlament, tio. Esbotzarem la porta. Ja ho veureu. I a mi és que... A mi, jo no tinc res en contra dels de l'hora, però quan parlen no em diuen res. Perquè també és el que et dic, que estem cansats de les cares de sempre, també. I a mi ja, què sí. vols que et digui? Segurament. És que... Què faràs? Si no has fet 38 anys ara, què faràs? Tornem a enganyar? No, a mi no. Jo ja no els torno a pagar el sou. Jo sóc de la bombolla de Twitter abstencionista, eh? Vaja, hòstia, que els hi van fotre, tio. Oh, com Home, vaig més... Vaig a cantar a veure a les espanyoles que Esquerra passés de 13 a 7. O sigui, va ser increïble. Va ser... I les municipals igual. Doncs ara toca les catalanes. Però en lloc d'abstenció, votar Aliança Catalana. Sí, sí. Que els hi farà encara més mal. Ho hem de fer èpic, senyora i senyor. Ho hem de fer èpic, tio, això. Bueno, Totalment. Va, ara sí, nois, que jo me n'he d'anar a dormir. A la dormir. Que matino molt, tios. Jo també. Moltes gràcies, com sempre, per ser-hi. A tots, a vosaltres, que avui hi ha hagut força gent per aquí. Lord, guapo, ets el millor. Sí. Tu, sobretot, que sempre... El Lord no m'abandona mai, mai, mai. És el meu escudet. És el meu soldat escuder, escusès, que ve a ajudar els alugaves. El Quim, guapo, m'alegro de veure't, que feia dies que no et veia. Una salutació a tots. A veure si obres tu directe i et veig aquests dies també, vale? I Anthony, moltes gràcies també. Enhorabona per totes les novetats, no? I tot el que t'espera, que teniu feina. Gràcies. Eh? Tenim feina, sí, tenim, que ja jo veus. També em considero... Molta feina. Hem de salvar Catalunya, imagina't si tenim feina. Totalment, totalment, però algú s'hi ha de posar al final. I res, penya, a la propera doncs ja avisaré quan parlem dels temes aquests i ens tornem a veure aviat, no? Aquest mes serà sí. molt intens, ja us ho dic. Totalment. Serà de què de res, dia... les eleccions. Falta un mes, un mes gairebé justos. Sí, en res serà 12 d'abril i les eleccions són el 12 de maig.
que quedarà un mes justos. Sí. No, no, que ja està, no queda ja res. està. Si el temps passa volant. Sí, sí. A mi se m'està Literal. passant volant, tio. Però bé. Ens Doncs despedim. bona nit. Bona nit a tothom. Una abraçada, gràcies per tot. I gràcies, Una Anthony. abraçada ben forta. I ens Merci. veiem per Twitter, parlem i ja tornarem a I quedar per tant. aquí, vale? Vinga, I tant, penyuski. que vagi molt bé. Adéu, bona nit a tothom. Adéu.